Benvinguts al Ningú no és perfecte. Un aplaudiment, que avui estem en públic, no? Vinga, va. Avui fem un programa molt especial en el marc de la Cucullona, la setmana de cinema fantàstic i de terror de Girona. Primer de tot, m'agradaria donar les gràcies a tothom que ha estat involucrat perquè avui estiguem aquí. Donem les gràcies al Centre Cívic Barri Vell de Girona per obrir-nos les portes, en Pere i l'Aram de Baubat, que avui s'encarregaran de la part tècnica de l'àudio i el vídeo, perquè aquesta setmana també ens podreu veure per YouTube i, òbviament, en David i en Paco i en Jordi, els directors de la Cucullona, i en Nene, que també ha coordinat tot el programa d'avui. Un aplaudiment també per tots vosaltres. Però què farem en aquest especial? Tindrem entrevista. Ens visitarà, que el tenim ja aquí al cantó, Lluís Comas, traductor i ajustador de doblatge, amb qui teníem pendent una entrevista des del dia que ens vam conèixer a les 6enes jornades de ciència-ficció, fantasia i terror de Girona, que vam parlar de traduir Tolkien. En la segona part del programa, una mica el format que solem fer. Parlarem sense spoilers, això sí, d'estrenes recents de terror, com Thanksgiving, o aquí com s'ha conegut com Black Friday, la Mesita del Comedor, que ha passat aquests dies pel festival, i bé, el que sorgeixi. I també comentarem Robot Dreams, pel·lícula que s'estrena demà, de fet. Vosaltres aquest programa l'escoltareu més tard. Però avui parlarem amb una persona que hi ha treballat i que tenim ben a prop, que és en Paco Cabero, que el tindrem i que ens parlarà una mica de la seva experiència treballant en aquesta pel·lícula i potser alguna sorpresa més. Ens acompanyarà, com és habitual, la Marta Sanz. Marta, què tal? Molt bé. Benvinguda. Gràcies. També tindrem aquí sobre en David Callahan Ruiz parlant de Thanksgiving. Està fent ara la crítica. L'està escrivint ara. Ja que els directors de la Cucullona ens han fet venir aquí, vosaltres no us escapareu en el programa d'aquesta setmana. I que els tenim aquí col·laborant de tant en tant, però avui també els hem volgut tenir aquí. I qui us parla amb la presentació i direcció del Ningú no és perfecte, l'Ignasi Herbat. Abans de començar, recordar-vos que en el canal de podcast podeu escoltar tots els programes i fer la subscripció a iVoox. Els últims programes també els tenim disponibles a Apple, Amazon, Spotify i Google. També us convidem a visitar la nostra web ningunoesperfecte.cat, en què trobareu tots els enllaços, a més un blog en crítiques de cinemes. A les xarxes socials ens trobareu a facebook.com/ningunoesperfecte, twitter.com/ningunoes, instagram.com/ningunoesperfecte_podcast. Si ens voleu explicar qualsevol cosa, tenim el correu electrònic ningunoes@outlook.com. El viatge pel fantàstic d'aquesta setmana ens portarà per tots els universos de fantasia que us podeu imaginar. Comencem! Doncs comencem l'espai de l'entrevista i avui tenim, ja ho hem dit, en Lluís Comas. Digues alguna cosa, Lluís, perquè la gent... No, estava esperant que em toquéssiu l'entrada. Lluís Comas, traductor ajustador, traductor audiovisual, també traductor literari. Anaves a dir alguna cosa més? Bueno, un aplaudiment, anava a dir. Moltes gràcies. Em fareu posar vermell. Jo estic més nerviosa que tu, que et veig molt tranquil. I tenim aquell dia que ens van conèixer, que l'Ignasi ho ha dit en la introducció, va ser tan meravellós, tan fantàstic. Vas aparèixer allà, a les jornades, i en Dani Soler, que és el traductor de la sèrie Els Anells de Poder, em va dir, just abans de començar a fer la xerrada, saps qui ha vingut, Marta? I jo no, en Lluís Comas. Dic, d'acord. I vas incorporar-te i nosaltres encantats. Diguéssim que em vaig acoplar. Vas acoplar. No, de fet, jo tenia molt interès, sobretot a part de veure en Dani Soler, que havia fet la versió de la sèrie, la versió catalana,
Jo havia fet abans, antigament havia fet les 3 pel·lícules i tenia bastant interès, i també tenia molt interès de veure què deia en Francesc Parcerisses, perquè tot i que amb en Francesc ens coneixíem perquè tots dos havíem sigut professors de la UAB, de la Universitat Autònoma de Barcelona, doncs d'aquest aspecte havíem parlat alguna vegada, però tenia interès de veure com ell acceptava o no acceptava les versions que s'havien fet de... Prou bé, no? Bueno, no ho sé. Sí, potser bueno, la intimitat no ho sé. Però bé, em va semblar... Sempre és difícil, perquè és que quan tu adaptes una versió que ja ha estat publicada en llibre per al cinema, doncs moltes vegades hi ha coses que no pots mantenir, i llavors també és interessant saber quina és l'opinió del traductor, que en principi ha posat els noms que tu faràs servir després a la pel·lícula, perquè és clar, una de les coses que sí que mantens són una sèrie de, per exemple, els noms dels personatges, en aquest cas de Frodo Saquet i tots els altres personatges que sortien a la pel·lícula i que després es van incorporar a la sèrie. El teu pas primer com a traductor va ser literari, que tens traduïda una novel·la que s'ha llegit molta gent, que és Wilt, de Tom Sharp, entre d'altres. Sí. Penso que el públic algú la coneix, Wilt, o potser no? Bueno, no sé si la coneix algú, però tenint en compte que això és de fa... Molts anys. La vaig traduir fa 30 i pico d'anys. Que aquest públic no havia nascut. Sí. Doncs... Però bueno, la podeu trobar encara. Sí, I la gent deia que reia molt. Fins i tot vaig sentir algú que va dir que va haver de baixar del metro perquè de tant riure la gent se'l mirava i va haver de parar quan va parar el metro a la següent estació va haver de baixar d'allà. I bé, jo reconec que quan la traduïa a vegades havia de parar perquè del fart de riure que em feia amb la novel·la aquesta. I després, per una... de la mà de Màrius Serra, això m'ho vas explicar per telèfon, però ara ho explicarem aquí per tota Catalunya, de la mà de Màrius Serra vas entrar en la traducció audiovisual. Va ser una cosa casual, o tu coneixies en Màrius, treballàveu en la mateixa editorial, potser, i et va dir Lluís, tu que estàs homologat per TV3 com a traductor, et necessito, que me diuen de fer una feina i potser tu la faries... I em sembla que tenim el tall d'aquella primera feina, eh? Ah, sí? Sí, perquè era un superheroi amb una sèrie de TV3 que es va emetre, que era Batman. I tenim un tall aquí de Batman per escoltar. A veure si et sona. Només hi ha partícules de pols normals i corrents. És decebedor, sí. Esperava alguna pista sobre la situació del seu amagatall. Fem l'anàlisi criptogràfica? No en traurem res. Els missatges secrets no són el seu estil. Doncs per què deu haver llançat aquest ninot per la finestra? Quin significat té? Em sembla que ja ho tinc. Ho tens, Batman? Quina altra mena de pallasso existeix a part dels pallassos del circ? Una ajuda. Avui hi ha una retransmissió en directe des de l'òpera de Gotham City. No sé si et sona això, Lluís. Ho sento, Batman, encara no hi caic. Interpreten certa òpera italiana. Aviam, primer caldria saber si aquesta encara la va fer el Màrius o la vaig fer jo. Perquè jo t'asseguro que sentint això no ho sé. És un català molt polit, eh? No, després de tants anys no sabria dir si aquesta és la versió del Màrius o és ja quan ho vaig agafar jo. O la història que explicaves tu, en Màrius i jo havíem treballat. Quan ell encara no havia publicat el primer llibre, que em sembla que es deia Línia, que era una història de 6 contes curts, uns quants contes curts, doncs treballàvem els dos com a traductors d'Editorial Columna. I ell es va començar a fer famós, molt més famós que jo, i va arribar un moment que per entrar a treballar a TV3 de traductor havies de fer un examen, que llavors et posaven en una llista de traductors homologats, que aquesta llista enviaven als estudis. Què passa? Que normalment quan els estudis començaven a agafar traductors començaven a trucar i començaven a pelar la B, la C. Bueno, jo vinguéssim pogut arribar aviat, no? Serra quedava molt avall, però bueno, a mi no, només em van trucar una vegada i em volien una pel·lícula de divendres per dilluns, o sigui que tot i que jo tenia aprovat l'examen d'homologació per TV3 no hi havia treballat mai. I en Màrius sí que sabia que havia fet l'examen. Llavors a ell li van donar una beca per fer creació a Nova York, que va haver marxat 3 mesos, i el que va passar és que s'havia compromès amb un estudi de doblatge que faria aquesta sèrie.
Llavors em va dir, mira, m'has de salvar la vida. Tu oi que estàs homologat? Dic, sí, sí. I llavors feia de professor d'anglès en una escola de Sabadell i em va acompanyar, em va presentar el que després s'ha convertit en un dels lingüistes amb els que he treballat més, que és en David Arnau, i que de fet som molt amics ara, i em va presentar en el director de l'estudi de doblatge, que era en Joan Zani, pare del Marc Zani, que és la veu de Bola de Drac, de Son Goku, sí, el Bola de Drac. Llavors ell em va passar tota aquesta sèrie, però a més em va donar també una pel·lícula, que és la primera pel·lícula que vaig traduir a la meva vida, que va ser West Side Story, i em va donar tanta feina que vaig dir, escolta'm, això passarà sempre, dic, perquè jo treballo fent classes i no sé si tinc temps per fer-ho tot. I va dir, sí, no pateixis, fins i tot hi havia documentos TV, que llavors es feien també en català, i em van atiborrar de feina i vaig dir, bueno, doncs deixo de fer classes d'anglès, que tot i que això de fer classes i ser professor és fantàstic i meravellós, com segur que sap algú que hi ha per aquí a la sala, doncs això de traduir també estava bé. Molt bé, i després d'aquestes primeres traduccions per TV3 va aparèixer feina en d'altres estudis, suposo, no? Sí, vaig començar treballant per Estudis Carbonell i de fet en principi jo només traduïa, o sigui, ja m'explicaré una mica. El sistema que funcionava quan jo vaig començar és que hi havia un traductor, que és el que feia la traducció. Fins i tot al començament aquestes traduccions es feien sense imatge, perquè quan tu traduïes de cinema, doncs el traductor el que feia li donaven un pilot de fulls amb el guió. Com que les pel·lícules eren realment pel·lícules, bobines de 35 mil·límetres, doncs no te les podies emportar a casa, perquè a casa no tenies un projector de cinema. Llavors el que feies era, anaves a l'estudi de doblatge, t'ensenyaven la pel·lícula, prenies notes sobre el guió, anaves a casa, traduïes la pel·lícula, t'apuntaves els dubtes que tenies, tornaves a anar a l'estudi, et tornaven a passar la pel·lícula i llavors acabaves de resoldre la traducció. Però això es feia en aquell moment sense tu veure la imatge. Ara no s'entendria que un traductor fes una traducció sense veure la imatge. Llavors què passava? Que un actor dels que normalment treballaven als estudis de doblatge, aquest feia el que se'n deia l'ajust. L'ajust era la sincronització labial a partir de la traducció que li havia fet el traductor. O sigui, l'ajustador podia fer un ajust de qualsevol llengua sempre que tingués una traducció en la que pogués entendre el que deien els personatges que sortien en pantalla. I què vol dir l'ajust? L'ajust volia dir agafar i que coincidís al màxim possible el moviment dels llavis de l'actor que feia el doblatge amb el moviment dels llavis de l'actor que feia de la versió original. És a dir, que si tu, per exemple, deies en anglès "She hates me", i hi havia una labial final, potser et sortia més a compte, en comptes de dir "em modia", que la labial era al començament, dir "em té ràbia", que enganxaves la labial final. Això és el que feia l'ajustador. És a dir, bàsicament, canviava una mica tot el que era el text que li havia enviat el traductor perquè coincidís amb llargada, amb ritme, amb labials, amb voz, amb ús, perquè si us hi fixeu, quan veieu vosaltres la imatge en pantalla, veureu que les labials BMP es noten molt i les O's i les U's, Happy Birthday to you, que si tu dius, no sé, aniversari o feliç, això ja no, el U i l'I ja no funcionen tan bé, no? I si us hi fixeu en les pel·lícules molt antigues, si veureu les versions originals de dibuixos animats, veureu que sempre que diuen una O i una U fan una boca rodona. Crac, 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 boca rodona. Això era el que seria l'ajust, o sigui, la llargada, les labials, els Os, les Us i el ritme. A partir d'un cert moment a mi em va interessar, perquè vaig pensar que si tu feies la traducció, la teva versió no era la que pronunciaven o la que interpretaven els actors de doblatge, jo volia que les versions que feia fossin les versions finals. I vaig començar a ajustar. Al cap de, no sé, uns 3 o 4 anys de fer traducció vaig començar a ajustar. I més tard ja també vaig entrar en el camp d'adaptació de cançons, que és de lletrista. Sí, aquesta és la teva altra vessant, que és important, ets lletrista.
I has fet les lletres en català, ja hi entrarem, Vull volar. Vull volar és teva, no? Vull volar és meva, És és teva. meva, és meva. De totes maneres, aquí hi ha un comentari, però no sé si dir-lo ara o més endavant. Home, ara és sí. el moment. No, quan nosaltres fem les adaptacions de cançons, com que som lletristes i no som importants, però fins a cert punt, és a dir, tu fas l'adaptació de cançons, tu l'adaptes pel que a tu et sembla, tens Que no la hem imatge... dit, Lluís, perdona, que és que tu has doblat en català quasi tot o totes les pel·lícules de Disney. Des del Geperut de Notre Dame diria que totes menys Hèrcules i Mulan. O sigui, moltes. Sí, que coincideix gairebé des de que es deixa de fer el doblatge sud-americà, no? Que es comença a doblar en castellà en aquí i també en català en paral·lel, no? Quan desapareix Correcte. De tota manera, al Geperut de Notre Dame no vaig fer la traducció i l'ajust per una de les cançons, que són de l'Albert Mas Griera. Fabuloses, per cert. Una adaptació de cançons fantàstica. No, el que jo volia explicar és que, per exemple, Vol volar és un exemple clar, no? Quan jo vaig fer Frozen 1, tu fas l'adaptació de cançons pel que et sembla que veus en pantalla i que coincideixi doncs que se sincronitzi la teva versió amb el que canten amb la versió original. Però quan llavors va cantar la Gisela o la Paula Ribó, que per cert la Paula Ribó ara és famosa perquè és la Rigoberta Bandini, quan cantaven jo no podia veure aquest resultat cantat. És a dir, això anava d'allà, ja va directament a Disney. L'ideal hauria sigut que jo hagués pogut veure com ho feien ells per dir ui, això no m'agrada i ho vull canviar. Però jo no podia dir a l'estudi de doblatge ei, vull veure les cançons que ha cantat la Gisela perquè si no m'agraden torni a venir i les torni a repetir. I em haguessin dit, i tu qui ets? Llavors, per exemple, jo si ara fos a fer, en comptes de dir vol volar el deixo anar, potser hauria dit vol volar, hauria repetit vol volar, no? Per exemple, la segona, el Frozen 2, jo quan vaig adaptar les cançons, la imatge no estava animada. Llavors, què vol dir? Que si tu no tens la imatge animada, per exemple, no em coincidia en alguna sil·labització, hi havia que no em coincidia. O sigui, si no hi hagués hagut imatge, doncs la cançó estava bé, però al veure's la boca, doncs potser hi havia una labial que jo no havia enganxat o potser hi havia una U que no havia enganxat. Llavors el Disney em va dir, escolta, em diu que aquí hi ha una mala sincronització d'algunes frases. I jo vaig dir, sí, és que m'ho veu donar i tenia foto fixa, no tenia... O sigui, nosaltres no treballem amb la versió final de la pel·lícula, perquè encara no està acabada. O sigui, fins que no s'estrena no està acabada. Llavors treballàvem amb imatge que no movia els llavis, és a dir, que era com un storyboard, com una foto fixa. Llavors, com que a mi m'ho van enviar i ja tenia una versió posterior en què sí que hi havia la boca animada, jo vaig poder canviar tot el que no m'agradava. Per la qual cosa estic molt més content de Frozen 2 que no pas de Frozen 1, per exemple, personalment. Obrim un dels melons grans, Lluís, El Senyor dels Anells. Jo crec que és una... Però anem a escoltar un fragment del Senyor dels Anells. Camins sense parar, queda ben lluny el meu portal. Veig el camí que has fet i si puc em veuré el final. Feu tant. Un màgic no arriba mai tard. Frodo és aquest. Ni tampoc d'hora. Sempre arriba el moment just que ell es proposa. Com m'alegro de veure el Gandalf! Et creies que em perdria l'aniversari de l'oncle Bilbo? Quines noves hi ha al món exterior? Expliqueu-m'ho tot. Tot. Ets impacient i curiós per ser un hobbit. És ben estrany. En fi, què vols que et digui? La vida a l'Amplomont... Hi ha pell de gallina amb la música, amb les paraules... Costa no emocionar-se, escoltant això.
Home, sí, de fet a mi em va fer molta il·lusió poder fer aquesta pel·lícula. He de dir que d'entrada vaig agafar el llibre del Senyor dels Anells i això va ser una decisió que vam prendre entre el lingüista, en David Arnau i jo mateix, de fer servir tots els noms del llibre d'en Francesc Parcerisses, perquè la productora, que era Aurum, no ens ho havia dit que ho féssim servir. I aquí ens hauríem pogut trobar amb un fracàs, perquè normalment per poder-ho fer servir els noms que han sortit en els llibres, la productora s'ha de posar d'acord amb l'editorial, perquè hi ha una qüestió de drets. I jo me'n recordo que el dia de l'estrena em va trucar la Natàlia Pérez, que era la directora d'Aurum España, em diu: oye Luis, en la versión catalana ¿habéis utilizado los nombres de Francesc Parcerisses, del traductor del libro? I jo dic: mare meva, i ara què dic jo? Que sí? I em diu que no podia o que no. Dic: noia, doncs sí. Diu: ai, menos mal. Vaig pensar, sort que ho hem fet així, però vull dir que a mi fins a l'últim dia no ho vaig saber, no? I de fet, en el llibre, cada personatge parla una mica diferent i vam voler mantenir això. I és per això que els elfs, com que de fet representa que parlaven la llengua que parlaven èlfic més l'anglès que dels llibres, doncs un llenguatge, com que eren eterns, o sigui, immortals, ja feia molt temps que parlàvem, diu, bueno, doncs aquí han de parlar un català que sigui més antic que no pas el català normal. I, doncs, per exemple, això parlant amb el passat, en ares, en àram, etc. Sí, sí. I és cert que com a traductor audiovisual has de prendre decisions, no? Com ara, en aquest cas, els nans, amb el parlar que tenen són més matossers, no? Sé que en Dani Soler, que ha traduït Els Anells de Poder, deia: utilitzem els dialectes o no, que és una cosa que els dialectes del català, que si fas alguna paraula perquè potser aquells nans semblin més de pagès, més d'interior, o que no sé si això ho vau pensar o... Sí, això ho vam pensar. I, per exemple, el Boromir, que em sembla que venia a les Terres del Sur, en la traducció d'en Parcerisses parlava en valencià. Llavors això és una problemàtica. De fet, també hem de comptar que per la traducció castellana hi havia molts calés. Per el doblatge en català probablement n'hi havia menys. És una cosa que sempre ha passat. No sé si heu vist que, per exemple, quan hi ha Star Talents, que són que, per exemple, agafen un cantant o alguna cosa perquè faci el doblatge, li paguen una milionada, i la versió catalana, per exemple, amb Shrek, que em sembla que van agafar la gent de Curti Raya, en canvi en català no, eren actors de doblatge. Que això té avantatges i inconvenients. Això és un altre meló, Sí, que això té avantatges i inconvenients, evidentment. En aquest cas, doncs, per la versió catalana hi havia uns dies, hi havia un pressupost. Llavors, fer servir, per exemple, valencià implicava que jo no em veia amb cor de fer una traducció al valencià. Entre altres coses, no soc valencià, soc de Sabadell, Malapell. Vull dir que, llavors, fer servir el mallorquí o fer servir alguna altra llengua implicava, i el lingüista també deia, jo no puc corregir una cosa de valencià, implicava, primera, buscar algú que pogués fer les versions valencianes del llibre, que pogués escriure-ho, llavors trobar un lingüista que les pogués corregir i trobar actors que les poguessin interpretar, o això, o buscar algú que vingués allà i que li digués com havia de pronunciar allò en valencià o en mallorquí. Clar, davant d'això, el més fàcil era fer que parlessin diferent des d'un punt de vista sintàctic i morfològic que no pas des d'un punt de vista de dialectes. Aquestes productores grans que porten aquestes pel·lícules, de vegades sí que sé que us trobeu, els traductors, amb uns contractes de confidencialitat molt estrictes. No sé si aquesta va ser el cas, sé que va passar amb Star Wars, una cosa també molt
fosca, anava a dir, molt confident, Que ja va bé, ja sent Star Wars la cosa fosca ja se diu. La cosa fosca ja hi és. No sé si ens ho pots explicar com va anar aquesta traducció. Bueno, aviam, hi ha coses que suposo que puc explicar i coses que no hauria d'explicar, però que també explicaré. Aviam, d'entrada, la primera vegada que em vaig trobar amb aquests casos és que ens exigien d'anar a fer la traducció a l'estudi. I moltes vegades la traducció no havia fet un telecine. Què volia dir un telecine? Vol dir que la pel·lícula estava en bobines. I llavors tu havies de treballar amb el que es diu una moviola, que es treballa molt malament. I treballar amb una moviola... Tot això no sabem ni què és. Sí, una moviola representa que tu agafes les bobines, la passes i tens una pantalleta que passa d'aquí i va corrent, com si fos una màquina de cinema petitona. I llavors va passant. Llavors tenia això si era ja la plana i ja la vertical. La vertical em vaig negar a treballar-hi perquè era la cosa més horrible que puguis imaginar. Perquè a més no sé què feia, que cada cop que intentava fer-la anar trencava les pel·lícules i per sort, després de trencar 3 pel·lícules em van dir que ja no me la deixaven tocar. La plana era que tu tens una vertical i ja la bobina passa de l'esquerra a la dreta i quan passa per allà tu vas veient la pel·lícula. Llavors tens unes palangles que pares i engegues. Clar, no és el mateix parar i engegar que un vídeo. Però bueno, abans tenies l'ordinador posat allà. Això era la primera cosa que ens vam trobar com a seguretat a l'hora de fer pel·lícules, que havíem d'anar a fer les pel·lícules a l'estudi i les pel·lícules no sortien de l'estudi. Després, la cosa es va anar complicant. Es va anar complicant en el sentit que ja no només anaves a fer la pel·lícula a l'estudi, sinó que el que podíem fer és deixar-te que tu no veiessis res de la pel·lícula. Si tu l'havies de traduir no veiessis res. I llavors, però de cop i volta, quan parlaven, esclar, tu havies de veure alguna cosa. Si l'havies d'ajustar, havies de veure la boca. Però només te l'ensenyaven quan la boca estava de cara. Si estava d'esquena, tot estava negre. I llavors tu aquesta boca la veies en un cercle. En un cercle que només agafava la boca i potser una mica més. Això era un problema, perquè ells ho pensaven des del punt de vista anglès. Però si algú d'aquí sap una mica anglès, per exemple, diuen la frase he was killed, que ho podrem traduir o el van matar, si fa una setmana, o l'han mort, si ha sigut avui, perquè en anglès és igual. Llavors, si tu tens una escena que no saps què ha passat i diuen, oh, he was killed, i no et diuen yesterday o et diuen today o this morning, o aquest matí o ahir, tu no saps si has de posar el van matar o l'han mort. Llavors, una altra cosa dels imperatius, si tu diuen kill them, aviam, kill them, pot ser mata'ls, si és un que mata, kill them, un que mata amb ells, o diversos que maten amb ells, o mateu-los. Si tu només veus la boca o no ho veus, és un problema. L'altre problema és que els anglesos fan servir el this and that, això i allò i tal, però a vegades si tu no saps si això és masculí no pots dir agafa'l o agafa-la. Per exemple, no pots dir agafa la cadira si veus que està agafant una cadira has dir agafa això, quan podries dir agafa la cadira. Aquesta és la problemàtica. Després hi va haver més seguretat encara i ens van enviar als Estats Units a treballar perquè la pel·lícula no sortís dels Estats Units, dels estudis de doblatge. Llavors anàvem allà, podíem tenir el nostre ordinador, però havíem de treballar amb l'ordinador que tenien ells. Amb la pel·lícula també que no veiem les coses. Però llavors allà hi havia l'avantatge que si una cosa no la veiem, llavors ens feien anar a una altra sala i ens passaven la pel·lícula. Que me'n recordo molt curiós que la noia que ens va passar la pel·lícula, perquè teníem tota una sèrie de dubtes, això era Missió Impossible 2, crec, però eren uns quants, no, allà, Lluís? Que eren uns quants traductors que estàveu allà. Sí, eren tots els traductors de la pel·lícula i ajustadors. Estàvem allà, estàvem a Los Angeles, ens vam passar un mes, me'n recordo que la noia va anar allà, ens va passar la pel·lícula, hi havia de posar una clau i es va girar i diu, close your eyes. Si no veiem res, tanquem els ulls perquè no veiem la clau que posava l'ordinador. Això sí que és de missió impossible total, eh? Això ja era... No, l'exercició ja és total. La cosa s'ha complicat encara més i de fet l'Ani Soler encara ho va tenir més complicat. Encara ho va tenir més complicat perquè en part que no veien la pel·lícula no podien guardar els guions que feien, els havien d'enviar
I llavors, si per exemple tu volies fer una referència a una cosa anterior de com l'havies traduït aquella cosa, no ho sabies. O sigui, un cop fet, tu l'enviaves i ja no el tenies en el teu poder. Sí, era molt important, podies anar a parlar amb una noia que enviava un missatge, que preguntava en el moment aquell, amb el codi de temps tal, com es havia dit aquella frase en un episodi anterior. Però també pels actors de doblatge és molt difícil no veure la gestualitat del personatge. Ells necessiten veure com la gestualitat dels personatges per interpretar. Si només veuen una boca, els hi falta material. És complicat. Tu quan fas ajustaments, estàs amb els actors de doblatge? No, mai. El que sí que feia és que les primeres... O sigui, per aprendre a ajustar bé, has d'anar a sala. I jo considero que has d'anar a sala. És a dir, jo no entenc que un bon ajustador no hagi passat per sala. És difícil. Per què? Perquè tu fas un ajust i llavors, quan jo començava, que vaig començar amb veïns, que era molt complicat, i cada vegada que feia un episodi de veïns jo m'anava a veure com el doblaven. M'estava allà amb els actors. Me'n recordo que estava amb el Jordi Viladoms, estava allà al costat i passaven una cosa que havia fet jo i em mirava i em deia: què? T'has agradat? I llavors deia, bueno, sí o no, no? Però llavors veia si patien o no patien els actors de doblatge. Si veia que patien o els havia acusat llud, o deia, el director em deia: aquí has posat massa lletra, o això t'ha quedat curt i et falta lletra, o aquesta labial no l'has enganxat. I així és com vas aprenent, no? Parlaves abans de temes de cançons i adaptar musicals i animats o no animats, i crec que dels últims que has fet és El gat amb botes, que el tenim aquí, que comença la pel·lícula així i és meravellosa. Ara ens expliques una mica com ho has fet perquè... Escolteu una mica el tall. Qui és l'heroi que no té por a ningú? Qui és l'heroi que no té por a ningú? Qui és decidit i busca baralla? Qui és molt humil i mai no el falla? Qui és l'heroi que no té por a ningú? És una pel·li fantàstica, l'última del gat amb botes, i a més, aquí tenies l'Antonio Banderas, que posava la veu en la versió original. També ell va doblar la versió en castellà en aquesta ocasió. Sí, i en català no, perquè no en sap, però... I aquí faré un incís d'un petit homenatge a un company que ens va deixar, que és en Gonzalo Abril, que era el director i ajustador de la pel·lícula de la versió castellana, amb qui estàvem contínuament en contacte. Ell estava malalt, va tenir un càncer i jo havia treballat amb ell en versions, fent la versió castellana i la versió catalana des de feia 30 anys, i ell va fer l'últim ajust del gat amb botes en castellà. Havia d'anar a dirigir l'Antonio Banderas a Màlaga i va fer un esforç per fer l'ajust, però ja no va poder arribar a fer la direcció. Gonzalo va portar. Doncs vagi per ell l'homenatge. Sí. Com va ser treballar en aquesta o en altres pel·lícules d'animació que has ajustat? El tema de la música és especialment més complicat? Sí, primera, les pel·lícules d'animació solen ser actualment molt difícils d'ajustar. Clar, perquè aquí no tens el tema de la boca que comentàvem, que comentaves ara fa un moment. Sí, no, tens la boca. Però vull dir, la qüestió és que de la manera que ara fan les pel·lícules d'animació, és a dir, els actors interpreten la seva versió, llavors tenen una sèrie de càmeres que els graven i, és a dir, no sé si us heu fixat, però els personatges, sobretot en primer pla de les pel·lícules d'animació, vocalitzen molt més bé que no pas les persones humanes. Això vol dir que a l'hora d'ajustar és molt més complicat. És el problema que té, no? I potser el gat amb botes no tant, perquè el ser un gat i tal no vocalitzaven tant com altres pel·lícules en què eren personatges humans i que vocalitzen molt, però actualment les pel·lícules aquestes que hi ha animació són molt difícils d'ajustar per la vocalització precisament.
Bueno, les cançons, evidentment, les cançons ja, llavors ja, perquè a les cançons s'hi afegeixen un munt de coses, no? Per exemple, jo me'n recordo que a mi a la pel·lícula de Frozen no només et demanaven, no? És a dir, que tu fessis bé l'adaptació de la cançó, sinó que a més enganxessis les alveols, que enganxessis les os a les us i que no posessis segons quines paraules, no quines vocals, amb notes altes. Per exemple, l'últim, em sembla que era la Gisela, que no sé quina cançó, hi ha un moment, em sembla que era la cançó de Vol volar, em sembla que era, que al final diu no puc i no hi arribava, Però bueno, també moltes vegades és un problema no tant de que no hi arribis del cantant que ho està fent. I puc explicar un secret, no? És a dir, aviam, això de les cançons a vegades, si un cantant no hi arriba, o una nota, el que s'agafa és agafar aquest cantant per dir l'última nota. Per exemple, a la pel·lícula Box Trolls, el cantant que cantava, els trolls amb nota alta no hi arribava. Doncs va venir un cantant que feia trolls amb nota alta. Però clar, això què vol dir? Vol dir tenir pressupost per fer-ho. Si tu no tens el pressupost per fer venir un cantant que et faci, per exemple, en aquest cas, la Gisela va aconseguir finalment arribar on no puc amb nota alta, però potser haguéssim pogut posar un cantant amb una corda que arribés més alt i dir només el uc. I amb això n'hi ha prou. Però, en tot cas, Lluís, això molt millor que no pas, perquè a vegades passa, no? O sigui, la versió parlada és un acte de doblatge i quan canten és un altre, no? És clar, llavors això contrasta, patina una mica perquè tu veus clarament que no és la mateixa veu. Bé, això és un problema ja de les productores. Les productores quan fan proves de veu pel cantant i per l'actor de doblatge. Llavors, què vol dir fer proves de veu? Doncs ells t'envien una nota amb qui el sigui. No és l'estudi de doblatge qui decideix qui són els traductors, ajustadors i directors. És la productora. I Disney Madrid diu, equip creatiu, director, Quim Roca, traductor, ajustador, Lluís Comas, lletrista, Lluís Comas. Això aquí. Llavors, necessitem proves de veu per aquests personatges. Doncs Elsa, Anna, els que siguin. Què vol dir? Que aquests personatges s'han de buscar, el director ha de buscar 3 actors i actrius i 3 actrius que facin un tros, un petit tros, que interpreten un petit tros del personatge aquest. Llavors aquests se'n fan 3 versions, una de cada actor o cada actriu. Això s'envia als Estats Units, això es fa tant amb la part cantada com la part parlada. Pot ser que el director decideixi agafar actors o actrius que també puguin cantar. En aquest cas, pot ser que enviï proves de la part parlada com de la part cantada d'aquests mateixos actors. Però això no vol dir que li agafin el mateix per fer la veu com que per fer les cançons. Això ja ho decideixen als Estats Units. Llavors, aquest és el problema. En el cas de la Paula Ribó, van agafar la primera Frozen i ja va continuar, però per fer l'Elsa, feia l'Anna, per fer l'Elsa van agafar, no recordo qui era l'actriu que feia el personatge, però per cantant van agafar la Gisela. Vull dir, això és... Es pot criticar o no es pot criticar, però és així. Vull dir, no depèn del director ni depèn d'aquí, depèn bastant dels Estats Units. Entre que parlaves ara de productores, tu que has treballat en animació tant amb Disney com amb Universal, amb DreamWorks, hi ha alguna diferència en treballar entre les dues o més o menys el sistema de treball és el mateix? No, el sistema de treball no és el mateix. És a dir, per exemple, quan tu treballes amb Disney, tota la producció la porten a Madrid, des de Madrid, que controlen la versió catalana i la versió portuguesa i la versió castellana, la portuguesa també, i els supervisors són supervisors de Madrid. O sigui, supervisen les versions de catalana, portuguesa i castellana. En canvi, quan tu treballes per Universal, DreamWorks i fins i tot a la Fox, era abans, que ara també és Disney i per tant ja no és el mateix, el supervisor era americà. Com que el supervisor americà no sap el català, llavors tu el que havies de fer és fer una traducció literal de la teva traducció. O sigui, què vol dir? Que si tu, per exemple, preguntaves això es ho faig fent polles,
Tu havies de posar "This is to blow and make bottles". I explicar què volia dir aquesta expressió en català. Observacions. Aquesta expressió, literalment traduïda "This is to blow and make bottles", vol dir que una cosa és molt fàcil. Llavors, tu, això t'arribaven, doncs no sé, potser em sembla que del Gat amb botes hi devia haver com 20... Ho enviaven amb un Excel i hi devia haver 250 frases, tipus, que tu havies de fer la traducció, enviar la traducció que havies proposat tu i al costat la retrotraducció, la back translation, que diuen en anglès, literal, i llavors una nota d'observacions. Fins que tu no t'aprovaven tot el que havies fet, o sigui, tot el que havies fet amb un tic blau, verd, tac, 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 no es podia passar això a sala. I moltes vegades et preguntaven, estàs segur que aquesta frase realment té el sentit o l'humor que té la frase original, perquè vols dir que fent això no sé què? O per exemple et diuen, la frase original hi surten dos animals, tu ho has canviat la broma, que hi ha la frase original, per una en què no hi ha animals, hauria de ser una que hi haguessin animals. Vale. Això és treballar, és el que se'n diuen les KNP. Les KNP, quan veiem si una pel·lícula té KNPs ja tremolem, que vol dir Key Names and Phrases, o sigui, Key Names and Phrases, KNPs. I, bueno, això realment és una feinada. I a l'hora de traduir, t'agrada més, o tant és, la diferència entre animació i pel·lícules, diguéssim, d'actors de carn i ossos? A veure, m'he traduït Disney, m'ha agradat molt. Potser Disney t'agrada perquè fas de lletrista, no? En pel·lícules... Bueno, West Side Story, no? No sé si vas traduir... Poder fer una pel·lícula en què tu feies el diàleg, l'ajust i les lletres era un gustasso. És a dir, és d'aquelles coses que si queden bé, dius, caram, està bé, fa molta il·lusió fer tot això. La veritat és que fa il·lusió. Més que no pas només fer la traducció o fer només l'ajust o fer només les cançons. No, realment fer tot això, a mi, sobretot si hi havia cançons, m'encantava. A més, esclar, el fet de poder fer moltes vegades, sobretot amb les pel·lícules últimes de la Disney, les cançons expliquen la història. És a dir, no són independents dels diàlegs. És a dir, a Frozen s'explica la història s'explica a través de les cançons. És a dir, tu no pots posar qualsevol cosa. Per exemple, a Cars hi havia una cançó, però bueno, una cançó que no tenia una relació directa, tenia una relació més o menys de temàtica amb el que estava passant a la pel·lícula. Però és que a Frozen t'estaven explicant la pel·lícula amb les cançons, és com si fos diàleg cantat. Llavors el fet que ho pugui fer el traductor i ajustador, que ho pugui fer igual, doncs això és un gran avantatge. I, per exemple, això és una cosa que en castellà que no va ser així, que els hi va passar un problema que van tenir, que hi ha un moment, jo no sé si heu vist Frozen, i hi ha un moment que el ninot de neu canta una cançó i diu "Winter is a good time to stay in and cuddle". Però si el vern és un dia, faig una traducció literal, és un dia fantàstic, molt bon dia per estar-se a casa abraçant-se, cuddle, abraçant-se, no? En castellà seria acurrucado, no? Diu, "Give me a summer and I will be", i ell veu a paddle, que és un bassal. Però clar, el cuddle i paddle rimen. I clar, tu dius, doneu-me un estiu i veureu un. I clar, quan veu un bassal, ell convertit en un bassal, calla i diu, "A happy snowman". Això en castellà i en moltes altres llengües no es va mantenir, perquè el que havia fet el traductor era senzillament fer una traducció literal perquè ho fes el lletrista, per passar-ho al lletrista. I el lletrista això no se'n va donar compte. Llavors, no sé, van dir, "En invierno me quedo en la casa acurrucado, dame un verano y seré un muñeco feliz". Que m'haguessin pogut dir, "Yo en invierno en la cama me aparco, danme un verano y seré un charco", que és el que veus.
Haguéssim pogut dir això, però no ho van dir. En canvi, en català ho feia jo, vaig posar, no sé, alguna amb val i acabava amb bassal. Vull dir, però quan vaig fer un curs a la Pompeu Fabra sobre adaptació de cançons vaig tenir gent de diferents països i em van dir que a la major part de països havia passat exactament el mateix. Aquesta part no s'havia mantingut. Havia passat per alt. Ja que som dins de la Cogullona, sé que has hagut de fer memòria i fins i tot has demanat el guió d'una pel·lícula de terror que tu vas fer-ne la traducció al català, que és The Conjuring, Expedient Warren, no? Expedient Warren, sí. La primera. La primera. Que m'has dit que la segona no és teva, no, la traducció. No, la segona és d'en Quim Roca, sí. I sé que fa no res, que et van dir, bueno, parlarem d'això, Lluís, i has anat a revisar. Te'n recordes d'aquesta traducció, de treballar-hi? Sí, me'n recordo que sí, de fet va ser una pel·lícula per TV3, és a dir, una pel·lícula en què, com que és una pel·lícula estrenada, treballes amb materials finals, és a dir, això ho simplifica molt tot, perquè no sé si ho he dit abans, quan tu treballes per pel·lícules de cinema, treballes amb materials preliminars i a vegades has de fer 2, 3 o 4 traduccions, perquè a mesura que et van arribant finals, doncs primer, quan tu tens una pel·lícula, moltes vegades t'arriba un storyboard, que són dibuixets fixos, vas veure veient dibuixets. I tu pots traduir, però no pots ajustar perquè no tens les boques animades, no hi ha animació, per tant no pots ajustar. I a mesura que et van arribant més preliminars fins al final, que en poden ser 1, 2, 3, 4, 5, doncs tu vas enllestint el que és la traducció i l'ajust. Amb aquesta pel·lícula, doncs no, va ser una pel·lícula que per això no la recordava tant, perquè va ser una pel·lícula que en comptes de passar-m'hi un mes, m'hi devia passar una setmana, perquè va arribar material final, feies la traducció i l'ajust i l'entregaves. Sí que recordo això, que va ser una pel·lícula que va tenir bastant anomenada i ara en recordo bastant l'argument, no? Llavors, quan n'has fet unes quantes, no? A banda de la primera època, encara potser fa poc que n'has fet per TV3 de traduccions, què és, una setmana, el que et donen de marge, potser per traduir-la? Aviam, com que jo faig traduccions ajustos, de fet, si no faig traducció i ajust no ho vull fer. A vegades és el director qui decideix si se l'ajusta ell. Jo, en el cas, fa 20 anys que faig traducció d'ajustos i, per exemple, jo havia de fer la pel·lícula, l'última d'Indiana Jones, i només volien que la traduís i vaig dir que ho sentia molt, però que si no feia l'ajust jo no la feia. Llavors la va fer algú altre, molt ben fet, i ho va d'ajustar algú altre. Perdona, m'he perdut. Això, que el marge que et donen de temps... Bé, una pel·lícula ja acabada, amb què està acabat, depèn molt del que parlin. Llavors, una pel·lícula, penseu que una pel·lícula pot anar, un cop tens acabada, des de 25 pàgines de guió a 80 pàgines de guió. Llavors, esclar, no és ben bé el mateix. Una pel·lícula, si et toca fer Olors, de Bea, que només parlen els últims 10 minuts, n'hi has molt de pressa. Si et toca fer una pel·lícula com matar el meu cap, em sembla que era, que no parlen de xerrar durant 2 hores, 3 o 4 a la vegada, doncs em sembla que hi vaig estar 15 dies. O un Woody Allen, no? També. Woody Allen jo només n'he fet una i xerraven poc, em sembla que era 3 germans. Estrany. Sí, una que era molt silencis i parlaven poc, però sí, en Joan Mateu, que era el que normalment feia les traduccions de Woody Allen, s'encaixava bastant. Penseu que és que nosaltres no cobrem per paraules, cobrem per temps, o sigui que si fer pel·lícula a l'osso ens sortia molt a compte. Sí, potser la que he fet que xerraven més i que m'ha trigat més temps és la Hamlet. Hamlet potser és de les coses més difícils que he fet. La de Kenneth Branagh, la de 4 hores... Sí.
I me'n recordo que el primer dia ens van dir, diu, tens 15 dies per fer-la, perquè dura 4 hores. I dic, sí, home, i què més? I al final em vaig aconseguir 27, en els quals vaig dormir una mitjana de 4 hores al dia per traduir i ajustar la pel·lícula aquesta. Sí. O sigui, ara mateix Scorsese, Ridley Scott són malsons per... Nolan són malsons per vosaltres. Sí, però, bueno, vull dir, com a molt, aviam, traduir i ajustar no estaràs més de 15 dies. Normalment, abans, antigament, donaven una setmana per traduir i una setmana per ajustar. Ara, no sé, si treballessis 10 hores diàries, en 5 dies podries fer una pel·lícula traduïda i ajustada. Parlo de traducció, ja no ho sé, perquè fa molt temps que no en faig més traducció. Ho podries fer en 5 dies una pel·lícula d'unes 40 pàgines. No volem deixar de parlar tampoc d'un dels treballs més recordats que has fet, que és Harry Potter, que ja teníem les novel·les en allà i de cop i volta arriben les pel·lícules. Tenim un petit tall també. Sí. En Rubeus Hagrid, clavari guardaboscos de Hogwarts. Esclar que tu ja deus saber què és Hogwarts. Ho sento, no. No? Com i amor, no saps on ho van aprendre tots els teus pares? Aprendre què? Ets un bruixot, Harry. Que sóc què? Un bruixot. I un de molt bo, val a dir. Quan hagis practicat una mica. No, segur que s'equivoca. Jo no puc ser un bruixot. Sóc només en Harry. En Harry, prou. Escolta, Harry, prou. No has fet mai res. Res inexplicable quan tenies por o estaves enfadat. Parlem de Harry Potter. Com ho agafes, això? Com ho agafes, el Harry Potter? Com amb els llibres també de referent, amb la traducció que ja s'havia fet? Sí, bueno, esclar, la traducció era evident, perquè a la Warner, quan va decidir fer les pel·lícules de Harry Potter, va voler que es mantinguessin tots els noms de tots els llibres que s'havien fet arreu del món, no? Totes les versions doblades, no? Aquí hi havia normalment vaig començar a treballar amb els llibres de la Laura, traduïdes de la Laura Escarihuela. Vam començar amb la segona. La primera, la primera no es va doblar pel cinema, llavors hi van haver fins i tot manifestacions i hi va haver moltes cartes a la Warner i van decidir fer la segona. La primera es va fer uns anys més tard per TV3. Sí, que és el tall aquest que escoltàvem precisament era de la primera. Sí, que si escolteu la veu del Masumi de la segona i de la primera veureu que el Masumi a la segona és més petit que la primera. Masumi és la veu de Harry. El Masumi Masuda és la veu del Harry, sí, correcte. Sí, això al principi jo vaig veure que si havia de buscar els noms al llibre em tornaria boig i vaig trucar directament a l'editorial i vaig dir si em podien passar amb alguna mena de suport informàtic que pogués buscar les paraules en el llibre, no? I si em podien passar el llibre també en anglès. Llavors tenia els llibres en anglès, que no sé si era en Word o en PDF, però podies buscar on sortia una paraula i llavors tenia, al saber la pàgina, podia buscar, o el capítol, podia buscar on sortia la frase aquesta o la paraula aquesta en català, no? I, bueno, va ser així. Va ser una feinada. Més feinada va ser amb El Senyor dels Anells perquè jo em vaig baixar d'una pàgina, em sembla que era polonesa, la versió anglesa, però havia de buscar-ho al llibre i em tornava boig anant amunt i avall, pàgina amunt, pàgina avall, intentant més o menys on trobar aquella paraula, no? Això ara sí. Harry Potter va durar més de gairebé 10 anys. Sí, gairebé 10 anys, sí. Sí, gairebé 10 anys i això implicava algun problema que en principi els actors que van agafar, que eren nens, volien que fossin nens els que fessin els personatges perquè, no sé si ho sabeu, que a vegades els nens els fan senyores, fan actrius. En aquest cas van agafar nens i llavors hi havia personatges que els havien agafat de nen que llavors ja no feien res més. Per exemple, el Masumi sí que va continuar doblant, però hi havia altres que els havien agafat i no doblaven
ja no doblaven, i llavors només feien, cada vegada que sortia el Harry Potter, sortia el seu personatge i el tornaven a cridar, no? I que ell, potser aquest personatge no tenia l'aprenentatge que havien tingut altres que havien continuat doblant, i doncs el director, a l'hora de fer-ho, tenia molta feina, no? Llavors, que de petits es van dedicar a això per, mira, coses d'aquell moment, però no van continuar la seva carrera. No, bueno, es va fer un càsting amb tot de nens. Me'n recordo que els estudis de doblatge preguntaven: aquí té nens d'aquesta edat, que vinguin cap aquí, que farem una prova. I te vinc a buscar nens. Però això va passar també amb els Teletubbies. Els Teletubbies tots eren nens petits, també. Sí, sí. Els Teletubbies no ho tenia apuntat al guió. Jo no vaig fer... No, jo no vaig fer cap Teletubby. Cap traducció Teletubby? No, és només explico el cas de que... Només m'ha quedat l'abraçada, una abraçada, ja està. Sí. No sé, què més li podem preguntar a en Lluís? No sé, de Harry Potter tens alguna anècdota? Ara fa poc m'has dit que t'havien trucat perquè se celebrava el 25è aniversari. Sí, celebrant el 25è aniversari, el que passa que jo vaig arribar ahir a Finlàndia a viatge i això ho feien el dia 2 i no vaig poder anar, i li vaig dir al Masumi, que és el que heu sentit, que ja no té, sí, el Harry, que ja no té l'edat que té aquí a la veu que sentiu, sinó té una veu d'home, ja. Sí, 33 anys, i és molt bon actor de doblatge, ha fet molts personatges, per exemple, és un dels personatges de Star Wars, que no n'hem parlat. No? Sí. Bueno, ho hem de fer abans de plegar. Ara ho hem de fer. Perquè... No, i que li vaig dir al Masumi si podia anar amb representació, bueno, si podia anar en comptes meu, no? Sí. Sí, van fer això. I ara que has tret el tema també de Star Wars... Bueno, me n'explicaves alguna anècdota? Sí, si en tenies alguna, sí. Sí, no, bueno, clar, en el llibre hi ha dues anècdotes. Una és hi ha el que se'n deia Whomping Willow Tree, que és un saúc que donava cops de puny. Això en el llibre es va traduir l'arbre picabaralla. El pi que baralla. El pi que baralla, de picabaralla i el pi que baralla. En el llibre era un pi, però quan ho veus a la pel·lícula no era un pi. Llavors què vam fer? Vam posar, en aquest cas, què fem? No volíem canviar noms, perquè si no ens venen els Harry Potterians i ens renyen, i vam posar-hi l'arbre picabaralla. L'arbre picabaralla. Llavors un altre va ser una paraula que es deia The Shrieking Shack, o sigui, l'antre que xiscla, que era com una mena de cabana. Era una cabana molt rònega i tal. I la traductora havia posat Cal Alfred per fer el joc amb Calfred. Cal Alfred. Clar, nosaltres vam pensar, si nosaltres veiem aquesta música llòguebra, tenebrosa, i que se'n van amb aquesta mena de borda, aquesta mena de casalot, barraca, i diem que se'n van a Cal Alfred, dic, tot el cinema es posarà a riure. Dic, no, aquí ja no ens atrevim. I llavors hi vam posar la borda dels xiscles. Ens vam permetre aquesta llicència i que ens perdonin els Harry Potterians. Però bé. I a Star Wars, que comentaves, has fet l'ajustament de l'última trilogia, no? O també et vas encarregar de les... He fet la 1 es va fer en català? Sí, la 2, la 3. La 3, les... 7, 8 i 9, no? Que són les últimes. 7, 8 i 9. O sigui, estaríem parlant des del 2000 cap aquí, excepte la primera, que és del 99, però sí, la segona, que és del 2002, a partir d'aquí totes les pel·lícules de Star Wars. Sí, i vaig fer Rogue One, però en castellà. Que aquesta només la vaig traduir perquè m'ho van demanar i la va ajustar el Quico Rovira Veleta, que és el que potser és les persones que sap més de Harry Potter d'Espanya. Perdó, de Harry Potter, de Star Wars d'Espanya. Sí. Clar, a Star Wars sempre han tingut allò que a vegades venim de traduccions del passat, potser mal fet en el seu moment, no? Com el Lightsaber, no? Que se li va traduir espades làser i tothom estava amb les espades làser, perquè són els sabres de llum, no? Davant d'una cosa com aquesta que dius es pot fer una traducció millor, a vegades què optes, no? Per mantenir la traducció tradicional que la gent coneix o per fer una cosa més fidel a l'original? Quan es van fer les 3 primeres estem parlant de fa molts anys, és a dir, jo per exemple les vaig veure al cinema, no les vaig
no hi vaig intervenir en la traducció de les 3 primeres, que són la 4, 5 i 6. Llavors, per exemple, hi ha una cosa que van canviar, que era, em sembla que no sé quin era, el retorn del Jedi, era la 6, en català es va dir, en castellà, el retorn del Jedi, em sembla. Llavors va venir la supervisora de Spielberg i del Lucas, era la Claudia Witzman, una americana, i va dir que no, que s'havia de dir Jedi. I llavors, a partir d'un cert moment, els Jedis, que s'havien dit Jedis fins aleshores, es van convertir en Jedis. També es va canviar, hi ha alguna altra cosa, em sembla que l'espasa llum, sabre de llum es va canviar, o hi ha algun altre canvi allà pel mig, que va ser per petició de la supervisora. Les 3 primeres que es van doblar, que van ser la 4, 5 i 6, aquestes no van tenir supervisió perquè es van fer per TV3. Sí, les que tenen supervisió són les que van a cinema. I en aquest cas, Star Wars, aquesta última trilogia, has tingut problemes en el sentit, has tingut molta pressió a l'hora de traduir? Tens la supervisora, en aquest cas és americana o supervisor americà? No, com que ho havia comprat ja Disney havia comprat Lucasfilms, o Benavista Internacional havia comprat Lucasfilms, llavors funcionaven de la mateixa manera que una pel·lícula de Disney. L'única diferència és que nosaltres ens enviaven el guió amb la imatge que no vèiem, però abans havíem d'anar o als Estats Units o a Anglaterra a veure la pel·lícula. I, per exemple, amb la número 8, la 8, que quan hi vam anar estava molt acabada. I hi havia el director allà amb nosaltres, hi havia el Ryan Johnson, i el Ryan Johnson vam poder comentar coses amb ell, ens anava comentant coses de la pel·lícula i nosaltres anàvem prenent notes perquè sabíem que quan tornaríem a casa no veuríem la pel·lícula o veuríem només els trossos en què parlaven, no? De les Jedi, que també va haver-hi aquesta discussió de si era l'últim Jedi o els últims Jedi, no? Perquè també la traducció, si no saps el context de la pel·lícula, no has pogut parlar amb el director, si és un Jedi o són molts, tampoc saps com traduir-ho. Bueno, és Jedi. Sí, però si és un o són molts, Clar, no? perquè Last Jedi, en català tant pot ser l'últim Jedi com els últims. Sí. De totes maneres, també he de dir una cosa que ens ajuda molt, que és que això ho podeu dir tothom. La primera cosa que avui no he dit, que sempre dic quan vaig a algun lloc, els traductors no som responsables dels títols de les pel·lícules. Aquesta era una de les meves preguntes. Què passa amb algunes traduccions de títols de pel·lícules? Això és un problema de merchandising. I aquí els que decideixen els títols de les pel·lícules, no només de les pel·lícules, sinó dels llibres, són o bé les productores o bé les editorials. I jo tinc un llibre que vaig traduir que es diu L'alcalde de Casterbridge, el llibre, que és del Thomas Hardy, i a la paraula alcalde a dintre no hi surt mai. I només hi surt la paraula batlle. El batlle de Casterbridge. Parla tota l'estona. En canvi, el títol és L'alcalde de Casterbridge. Per què? Perquè l'editorial va dir que molt bé que hagis posat batlle, però és més comercial dir alcalde de Casterbridge que no batlle de Casterbridge. Això és potser ara una pel·lícula que ara comentarem d'aquí una estona, que és Thanksgiving, que aquí l'han traduït com Black Friday, que ja és el recargolament d'agafar un títol en anglès i traduir-lo amb un altre títol en anglès. Això poques vegades passa. Bueno, no ho sé, això jo vinc d'una època en què quan veiem Halloween traduïem Tots Sants, perquè ningú sabia que era Halloween aquí. Vosaltres sí perquè sou joves, però els que hi ha aquí, vull dir, no jo. I llavors traduïem Tots Sants i va arribar un moment que ja no vam deixar de traduir Tots Sants i vam posar Halloween, perquè ja Halloween havia arribat aquí i havia arribat per quedar-se, no? Això és, suposo que jo, per exemple, me'n vaig enterar del que volia dir hat-trick quan estava vivint a Anglaterra, i em vaig quedar molt sorprès que diguessin hat-trick, i una vegada em vaig sorprendre que veure un programa d'esports de TV3 que es deia hat-trick, i vaig dir, mira, ja ha arribat aquí l'anglès, no? O sigui que no sé, em sembla que ens el mengem amb patates, no? Vull dir que sí, és molt raro, però bueno, és
sí, és cosa de les productores i dels que manen, en principi. No sé, Marta, si tens alguna pregunta més. No, per la Lluís meva abans d'acabar. pregunta és que ja fa anys que el Ningú no és perfecte volem fer l'entrevista a algú que tradueixi els títols de les pel·lícules. Però s'amaguen tots, Però s'amaguen ningú tots vol... i ningú vol Jo no he estat, tots pronunciar-se, diuen el mateix. perquè hi ha títols que... Bueno, mira, penseu que quan jo escric o faig una pel·lícula, moltes vegades poso títol original al començament, tal, no? The Conjuring, vale. Títol català, el que correspongui. Sí, perquè jo no sóc qui Clar. puc decidir. Per I no exemple, pots fer una proposta? No, bueno, perquè tant és, no? clar, el cas que deies de Conjuring, que al final és Expedient Warren, bueno, Expediente Warren i en català s'agafa la traducció en castellà, o sigui, es fa la traducció en català del títol en castellà, que dius, bueno, això és que pensen, doncs, jo què sé, en Expediente X, no? I creuen que el públic es pot assemblar, però esclar, és que doneu una castanya, vull dir... Però, bueno, el que passa que a TV3 aquí la política que segueix és sempre, el 99,9% dels casos, excepte alguna pel·lícula en concret, és seguir la versió castellana, perquè la gent no es pensi que hi ha dues pel·lícules. Això va passar amb una pel·lícula, em sembla que a Columna va passar amb una novel·la de la Patricia Highsmith, que em sembla que en anglès es deia la novel·la Found in the Street, que es va traduir Trobada al carrer per Columna, i l'editorial castellana la va traduir per El hechizo de Elsie. Llavors hi ha gent que tenia les dues versions, llavors veia que la novel·la era la mateixa, no? Per què no passés això? Perquè la gent potser ha vist la pel·lícula en castellà al cinema, doncs llavors TV3 va decidir que els títols seguirien el castellà, no? Això és així. Però de totes maneres no hauries de parlar amb cada director de programació, cada director no d'estudi, sinó de productora, a veure per què ha traduït aquest títol, perquè cada productora tria els títols com li semblen. Això salta a la vista, que els trien com els hi sembla. Hi ha una anècdota per això, molt divertida. De Que quina? és que a la pel·lícula del James Bond, que es deia en anglès Tomorrow Never Dies, no sé si us sona. Sí. Això ens ho van explicar quan estàvem als Estats Units. Resulta que havien rodat, em sembla, bastant a Anglaterra, era una cosa anglesa, però tota la producció la portaven als Estats Units i el merchandising. I llavors els van dir que necessitaven ja que els enviessin el títol. I llavors els van enviar i els van enviar per escrit amb un fax. Tomorrow, tal. I aleshores van agafar i van dir Tomorrow Never Dies. I quan els van enviar tota la propaganda feta als Estats Units, Tomorrow Never Dies, van dir, però què heu fet? Si no és Tomorrow Never Dies, que Tomorrow és un diari que explica les veritats abans de que passin. És Tomorrow Never Lies. O sigui, no el demà no mor mai, si el demà no menteix mai. No s'equivoca mai. Ja ho sabies, això. Molt bona. Doncs jo amb aquesta anècdota acabem l'entrevista d'avui. Lluís Comas, traductor, ajustador, lletrista de cançons. No sé, jo vaig llegint algun article, més de 500 pel·lícules traduïdes. Gairebé 1.000, sí. Gairebé 1.000, no són 500, són més. Sí. Ara ja a punt de la jubilació, tot i que encara et criden per fer alguna feina. Sí, no, però ja ho he deixat. Vas deixant el teu llegat cap a d'altres traductors que emprenguin aquesta tasca. Gràcies. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Ningú no és perfecte i en aquest programa especial de la Cocollona. Un aplaudiment també. Gràcies a vosaltres. I ara amb Paco parlarem de Robot Dreams. Tenim la musiqueta. A veure si te sona, Paco.
Doncs Paco Cabero, que el tenim aquí al Ningú no és perfecte, abans de ser de director de La Cucullona, també quan hem de parlar de Cobra Kai o de Caçafantasmes o de coses d'aquestes, sempre ens acompanyes amb en David. Però potser la gent no sap que tu treballes també en animació i que has estat molt de temps amb Robot Dreams treballant-hi fins que es va estrenar al Festival de Sitges i que no te deixo parlar, Paco. Digues hola. Espera, que el micro no va, eh? Sí, com que no va? Sí, va? Sí, t'has d'acostar una miqueta. Ara, sí? Sí, vale. És veritat que sempre parles tu i no deixes parlar, eh? No, sí. Bueno, el resum és un any i 8 mesos treballant fent... Les de mirar. Fent els background. Hola, se sent? Sí? Vale. Torno. Sí, un any i 8 mesos treballant al departament de fondos del background de la peli, dibuixant tot Nova York. Bueno, la peli està ambientada a Nova York dels anys 80 i va ser un curro de documentació brutal, una cosa molt boja. Sí. Puc aprofitar, és que si no se m'oblida. Sí, aprofita el que vulguis. És casa teva, això. Vols fer agraïments? És casa teva per duplicat, però estem a La Cucullona. Quan fem les connexions per telèfon també m'oblido de coses importants. No, que parlant de les traduccions, que Robot Dreams a tot el món, menys a França, que es diu Mon ami robot. Sí, l'han traduït al mercat francòfon, s'ha traduït com El meu amic el robot, que és un spoiler, però bueno, un spoiler. Veus el tràiler i ja veus que no és cap spoiler, no? Però que m'ha fet gràcia que només a França i a Bèlgica, sí. I després una altra cosa que estàvem parlant de traduccions, ja me'n vaig per les branques ja, eh? Ja ho has vist. És habitual, amb tu no ho esperem. Evidentment. Me'n recordo quan era petit que la pel·li de Billy Wilder de Com fa el de Gelo Loco es va fer un concurs a TV3 pel títol, que no me'n recordo què va quedar. Sí, doncs Ningú no és perfecte va quedar. Es va quedar. Sí. No sé quin any era. Això passa per deixar votar la gent, mira, llavors acaba posant títols com aquest. Bé, estàs treballant amb el Pablo Berger, no? Que és el director de la pel·lícula. Ell és la primera vegada que fa animació, perquè ha fet Blancanieves i altres coses d'aquest estil que són imatge real, amb un còmic del 2008, em sembla que és, de Sarah Baron, vull dir que és un còmic que ja té... O menys, 2004, 2005, no? Sí, més o menys d'aquesta època. Ell es va graduar a l'School of Visual Arts a Nova York el 2002, ella viu a Brooklyn des del 2006 i clarament el seu ambient on ella... 2007. El llibre. Pues mira. On ella es mou és el que veiem a la pel·lícula, no? Suposo que aquí hi ha una feina de documentació per retratar i dibuixar Nova York, no només agafant el còmic que aquí la va publicar Norma, sinó perquè és que la pel·lícula és un món molt més ampli que el del còmic. Sí, no, a part del mateix director, en Pablo Berger i la seva dona, que és la documentalista de la pel·li, van estar visquent a Nova York 10-15 anys, van estudiar cinema allà i a part tenien fotos, l'apartament on surt, o sigui, l'apartament del prota, del gos, és una còpia de l'apartament on vivien ells al West End, no, al West Side, i vamos, que tota la documentació la tenien ja agafada per mà, o sigui que nosaltres l'únic que vam fer és adaptar-ho, fer-ho més cartoon i clar, l'estil del còmic és molt naïf i nosaltres l'hem fet a través del Dire d'Art, que és el José Luis Ágreda, que és un fera del món del còmic i és el director d'art del Buñuel, El laberinto de les tortugues, que va guanyar el Goya, va estar nominat als Premis Europeus i el tio és un crac i va adaptar l'estil del còmic al cartoon. Per explicar una mica ràpidament de què va la pel·lícula, és una història alegre i trista alhora, no farem cap spoiler, estigueu tranquils, és un gos que es diu Doc, així, i el robot es diu Robot, és un gos... Vaya spoiler, eh? Sí. O sigui, viu sol, viu a Nova York, que és una ciutat molt gran, però ell es troba molt sol. De fet, parla de la solitud, no? Ell està en un apartament a Brooklyn, no té amistats, i a través d'un anunci d'aquests de televisió veu com et pots fabricar un amic que és un robot, i el que fa és això, contractar com aquell que compra per internet, es compra el robot, lo porten a casa, el munta, es fan els millors amics i un dia se van a la platja i el gos no té la mentalitat de que les coses metàl·liques i si les banyes amb aigua potser no és la millor combinació possible.
I és justament aquí on comença aquest problema que el robot s'espatlla però continua tenint el cervell ben posat, podríem dir, i ell no té força per aixecar-lo i l'ha de deixar a la platja. Menys mal que no vols fer spoilers. Però això és al principi de la pel·lícula. No, ja portes mitja hora de pel·li. I dura hora i mitja, tu sabràs. No, total, que l'ha de deixar a la platja i diu ja tornaré l'endemà. Però l'endemà resulta que la platja... Però no continuïs més. No, home, és el punt de partida, us està enganyant. La platja està tancada. Això són les 10 primeres pàgines del còmic, a més. És que, per favor, no m'aixequeu perquè no és veritat això que dieu. La platja està tancada i no pot accedir-hi i s'ha d'esperar que passi tot l'hivern per poder tornar-hi. I mentrestant, què passarà? Doncs, bueno, ell intentant retrobar-se o agafar el robot i el robot somiant, d'aquí el títol de la pel·lícula, Robot Dreams, perquè si no, no tindria sentit el títol. Ell va somiant coses que tu no saps a la pel·lícula si són reals o són ficció, sí que ho vas sabent més tard, però quan t'ho plantegen no ho saps. T'has carregat ja fins al minut 44. Apa, aquí. Ja està, no explico res més perquè... Bueno, i al final resulta... No, però està bé això dels robots perquè no només somien en ovelles elèctriques, que aquí suposo que també ve la cosa, la referència aquesta a Blade Runner, sinó que té altre tipus de somnis, no? Sí, no, i és una pel·li molt senzilla de... Vull dir, l'hem feta 80 persones, artistes uns 40 i pico, més la resta de... Vull dir, quan veieu els crèdits, perquè jo la vam veure a l'estiu, vam fer un passi de premsa i tal, no sé, de premsa per l'equip i per l'acadèmia, i jo vaig dir, hòstia, sí que dura el rodillo de crèdits, perquè l'hem fet 4 gatos, aquesta pel·li. És molt artesanal, molt currada, i per lo senzilla que és, aquí tinc una companya que va sortir plorant com una... No, Ali? Però plorant, i sortia tothom plorant de la pel·li. Jo no, perquè estava veient els meus fondos que tu te fixaves en la feina que havies fet. Havien tocat, perquè clar, des que jo vaig acabar l'agost del 2022 fins que van acabar el passi per Cannes, van passar 6-7 mesos on van retocar coses de tot ajustar el que fa en Lluís, ajustar coses per l'art final de la pel·li, per l'estrena. Però aquí en Lluís no tindria feina. No, perquè és muda la pel·li. El còmic també no té diàleg, vull dir, amb això s'ha respectat exactament el mateix, i tot és músiques i sons, sorolls, freses. Però veus els crèdits i posa voz de Doc, i dius, clar, perquè hi ha sons guturals de respiracions, tot una mica. Sí. Clar, i la música és important, sobretot hi ha un tema del September, d'Earth, Wind and Fire. Jo ara l'he perdonat, però... El devies tenir clavat durant 2 anys, no? Sí, parlant malament estava fins la polla del September, perquè... Perdona, que no són hores, i això és Girona. No són hores. Girona, terra beata. Pues el September, sí, 2 anys. 2 anys de bogeria, que era com... Era la broma, al principi era que guai el September, a mi m'agradava, el Wind and Fire, m'ha agradat sempre, el funk i tal, els odiava. Ara he fet les paus amb ells, no? Em sembla que estan morts, pobres homes, però ara sí, és odiós. Però hi ha més peces també de l'època, hi ha 3 o 4... Sí. I anaven a sortir moltes més, molt molones, però que al final per drets i per... Total, comprar una cançó per una pel·li és molta pasta. Per molt que tinguis un pressupost tal... és molta pasta. I també pagues per cada vegada que sona o només per una vegada? Jo crec que fan el September, em sembla que va ser un global, perquè portava una setmana i li vaig preguntar al director de producció que, oye, què passa con September? ¿L'habéis comprado a peso? Perquè, clar, es feien versions, fins i tot el robot la xiula. Vull dir que és una cançó recurrent. I... Sí, és una pasta. Vull dir, jo no he cobrat en aquesta pel·li el que s'ha pagat per September. L'estil d'animació és molt semblant al que tenim al còmic, per no dir que és clavat, vull dir que en aquest cas no heu inventat res. Agafeu un producte americà per fer aquí, però alguna referència més local hi ha, perquè és una pel·lícula ambientada als anys 80 a Nova York,
però el protagonista porta una bossa de naranjito. Jo no sé si... Havien bosses de naranjito a Nova York en aquella època, o això ha estat cosa teva, Paco, o Pablo Berger? No, això és cosa d'en Pablo o del Dire d'Art, perquè el naranjito el va dissenyar un dibuixant del Jueves. Ara no recordo com es diu, però el va dissenyar, va haver un concurs i va guanyar un dibuixant del Jueves. I clar, això és un guinyo que fa... Crec que està ambientada al 85 la pel·li, bueno, doncs feia 3 anys del Mundial del Naranjito. I hi ha referències a coses friquis també, no? Perquè hi ha un moment de Halloween que van disfressats de Batman, de Jason, de Freddy, vull dir que hi ha referències culturals del 80 i Naranjito, pues sí, pues suposo que en Pablo ho va posar. Això els americans no ho entendran. Bueno, sí, o sí? Bueno, no ho entendran, no. Bueno, és una pel·lícula en projecció internacional. Sí. És una pel·lícula en projecció internacional i una de les productores és d'aquí a Girona, que és la Sandra Tàpia, que és de Salrà, em sembla que és de Salrà, i amb la productora Arcàdia. Vull dir que s'ha fet una pel·li amb un percentatge d'ADN gironí, vull dir que sí. No, i la pel·li a nivell internacional va debutar a Cannes, després ha estat a Tòquio, a Toronto, està sonant com a pel·li nominada a l'Oscar. Home, està sonant. Jo, les 3 pel·lis d'animació, a mi personalment, no sé, Marta, tu corregeixes si vols ampliar-ne alguna o no, però d'aquest any, la de Spider-Verse, la de les Tortugues Ninja també està molt bé, i aquesta. A mi són les 3 que més m'han agradat aquest any. I no s'assemblen de res. No. I curiosament no n'hi ha cap de Disney ni de Pixar aquest any que... És que està havent una revolució visual que fins i tot aquesta de Wish de Disney ja ha començat a adquirir... O sigui, va començar la revolució amb l'Spider-Verse primera, amb els fondos, després van fer la pel·li de la família aquesta contra les màquines, com es deia? Sí, els Mitchell contra les màquines. I ja està ben... I fins i tot la del Gato con Botas que parlàveu, l'última pel·li té l'estil ja una mica de fondos desdibuixats, etc. I aquests, els Bad Guys, no? Que també és de Los Chicos Malos. Sí. I les Tortugues ja és el rizo, no? Les Tortugues Ninja ja és un desfase visual molt xulo, que a mi al final ja és una turulla de bitxos i de coses diferents, però visualment és molt guai. Aquesta Robot Dreams no, és molt senzilla, molt estètica, no sé, a mi m'agrada, vull dir que tinc ganes de tornar a veure-la, però només l'he vist un cop a cine, vull dir, però la vull gaudir, la vull disfrutar de veritat, no mirant els fondos si m'han tocat colors. Sí, jo vaig tenir l'oportunitat de veure al Festival de Sitges, que va guanyar un premi. Sí, va guanyar un premi, merescut, i la veritat és que tothom va sortir emocionadíssim. O sigui, això arriba el dia 6 de desembre, ja s'estrena aquí, tothom la podrà anar a veure, però surts del cine tocat, vull dir que jo entenc que la gent surti emocionada, perquè jo també hi vaig sortir, perquè és com un gust agredolç, amb el sentit del que viuen els personatges, no? Però és que t'emociones molt. Sí, jo tinc l'anècdota que el Pablo Berger, que jo és una persona que no coneixia, de fet hi havia certa distància com a director, és a dir, que no el coneixes i dius, hòstia, jo que faig també direcció de cinema o ficció, és com, hòstia, és un director consagrat, no? Després de Blancanieves i de totes les que ha fet. El tio és encantador, el tio és molt amic, és una passada, i em deia, oye Paco, que sí que parla, nos han pillado en Sitges, vais a estar, ¿no? Yo creo que tenía por de pasar las Sitges, vais a estar, ¿no? Porque, ¿qué tal? Porque sé que tú eres tal, que vas cada año a Sitges y así, pues, me cuentas un poco. Total, no vam poder anar nosaltres a la peli, perquè van ser un dia d'un sube-baja que van fer a Sitges i van coincidir amb ells, però el tio estava encantat. Jo crec que tenia por d'això, el públic de Sitges és casqueria, gènere fantàstic, explosions i fantasia. Clar, és una pel·li infantil. No és infantil, però sí, és infantil. La primera impressió que et dona és una pel·li per nens. Però quan després li poso un WhatsApp a la nit, li digo, oye, Pablo, ¿qué tal? Bueno, gente llorando, no sé què. I jo deia, hòstia, Sitges, què està passant amb Sitges? I ja quan guanya el premi del públic, jo supercontent, vull dir que va ser un puntazo. Sí.
I a més, tot el que dèiem, no? Està ambientada a Nova York als anys 80, tot el que veiem és el Nova York dels 80. Sí. Hi ha moments plànols que a més els manteniu amb les Torres Bessones, o sigui, són tota una sèrie de coses que apel·len a la nostàlgia de com era la ciutat als anys 80. Vull dir, no deixa de ser una carta d'amor a Nova York, també la pel·lícula. Us heu hagut de documentar també per... Tot. Clar. Sí. De fet, fotografies... De fet, el cotxe que porta el robot, el gos, al principi, tenia un logo que no estava ben posat de correus del US Postal de l'època. Sí. Perquè resulta que va canviar el logo al 85, després hi havia unes variacions. I jo sóc d'aquestes persones que veuen una pel·li i que si hi ha algú que el xoca, ja estic aquí amb l'Alicia i li dic, hòstia, esto està mal, no? I ja em treu. I estic tot el rato parlant d'aquest objecte, aquesta cosa que està malament a aquesta pel·li i m'oblido de la pel·li. Perquè aquesta és la meva atenció cap al món. Pues, es va corregir el logo perquè em vaig donar compte jo que el logo estava malament. Vull dir que fins i tot el detall del logo que surt un segon es va mirar amb lupa, no? La documentalista, que és la dona de Pablo Berger, la Yuko, que va fer un treball brutal. Sí. A mi m'ha fet pensar, tot i que la història és molt diferent i tal, una mica el gegant de ferro. No? Aquí no és l'amistat entre un nen i un robot, és un gos i un robot, perquè aquí diguéssim que tots són animals. Les persones són animals, diferents tipus d'animals, però tots són animals. Sí, en el còmic sí que surt un humà. Però la pel·lícula jo diria que no n'he vist. No. Vale. Dic, a veure si se m'ha escapat. La pel·li és 100% animal. Marta, no sé si li vols preguntar res al Paco. Jo no he pogut anar a veure la pel·li. A Sitges vaig estar-hi un dia i mig i em coincidia amb un altre, vaig dir m'esperaré a l'estrena. He llegit el còmic i el còmic m'ha semblat... Jo no l'hauria agafat pel tipus de dibuix, però ara estic esperant molt la pel·lícula. Perquè si acabes de dir que s'ha respectat força la línia de cartoon del còmic, doncs jo vull veure com allò s'ha pogut fer aquest traslladar de suport de mitjà de paper a pel·lícula i que mantingui... Bueno, és que ja m'ho estic... No sé, és com... L'estic imaginant. El còmic és com molt llaminer per portar-lo a pel·lícula, però és cert que no sé qui se li va ocórrer de dir això ho podem fer una pel·lícula d'animació. El mateix Pablo, vull dir, ens ho va explicar, bueno, a les entrevistes ho explica. Perquè tampoc és que sigui un còmic molt conegut. No. De fet, ell el va comprar quan va sortir, li va encantar i quan va acabar Abracadabra, em sembla, abans d'acabar l'última pel·li que ha fet, abans de Robot Dreams, estava un dia per casa i va agafar el llibre, el còmic un altre cop i diu... I ell volia fer alguna d'animació, ell no en sap de dibuixar ni fer res, vull dir, per això s'ha envoltat de gent que sí sabia. I va dir, me voy a poner con esto. I se'n va anar, aprofitant que havia d'anar a un festival, no sé si a Toronto o a quin festival que l'havien convidat com a jurat, va fer escala a Nova York i va conèixer la Sarah Baron, la dibuixant, i li va dir, i l'altre estava com... Perquè ja va haver un primer intent de fer pel·li, però van perdre els drets, una productora americana. I la Sara li va explicar i li va dir, no, ja va haver uns drets i tal, però es van perdre i ell diu, la farem. I es van enamorar artísticament tots dos i l'han aconseguit fer. I la Sarah Baron suposo que ha vist la pel·lícula? Sí, va estar a Sitges, a l'estrena a Sitges hi era. Vaig sopar amb ella. Vas sopar amb ella? I com no sé anglès li vaig dir hello. I ja està. Goodbye. Vaig intentar seure el més lluny d'ella possible per no intercanviar. De fet, no la mirava per si em mirava i dic, i què li dic? Però bueno, sí. I aquesta és la meva anècdota. I ara quan la veritat és que el còmic també emociona, eh? No, el còmic està molt bé, sí. Emociona. A mi m'agrada més la pel·li que el còmic, És més... No. Home, què has de dir? No, és més complet. Sí, Home, hi ha alguna trama més. Clar, tots aquests detalls... Què? Vale.
Perdona, dic que m'he perdut jo ara. Res. Anava a dir, si és una pel·li, al contrari, és molt blanc en aquest aspecte, no? Sí. Tu has dit que era infantil. No, visual, que sembla. Ho pot semblar, Sí, però no és... No. Bueno, és per tots els públics i tothom entendrà a la seva manera el que... No? És això, cadascú el que vulgui entendre, perquè al final és una història de solitud, és una història d'amistat, és una història de generositat, també aquesta part quan Doc fa el robot, que és tan artesana. Vull dir, si és com el còmic... És com un Ikea, diguéssim, muntar un moble d'Ikea, però es muntes el robot. Bueno, és com es muntaven abans les coses, no? Una mica de fil, una mica de pega, una mica de coses, no? I una mica de celo. I tot allò que sembla increïble que d'allà pugui sortir el robot és com muntar el teu monstre en la novel·la de Frankenstein, no? Que... De fet, té un guinyo a Frankenstein. Sí, i... Bé, és que, clar, no... Una cosa, Paco, si jo m'he llegit el còmic ja m'ho sé tot, de la pel·lícula? No. Vale. Lo del poli assassí. No, hi ha alguna variació. Al final és... O sigui, hi ha un toc de l'autor, hi ha un toc d'en Pablo al final. És a dir, passa el mateix? Sí, però diferent. Jo, és que deia, tu què dius, a Sitges, que la gent està curtida, jo vaig veure gent curtida plorant, eh? Vull dir que... allò, mantenint-se les llàgrimes, allò, bueno, va... Los friquis també lloren. Sí, ara ens fiquem una slasher sortint d'aquí per compensar aquesta emoció. Doncs, no sé, si vols comentar alguna coseta més... No, m'ha fet pensar, quan has fet l'espoiler de tota la trama... Vinga, dale. No, que m'has fet pensar el robot que està a la platja i s'oxida i tal, amb Tiburón, de l'Spielberg, que es va oxidar al tauró. Ah, sí? Doncs podria ser, no sé si una referència volguda o no, però... M'he recordat ara, no?, que es va fer el tauró amb una piscina d'aigua dolça i quan el van tirar a l'aigua salada es va oxidar i va engreixar perquè l'escuma absorbia l'aigua. Als anys 70. Jo crec que això devia ser d'una joguina, perquè ens ha passat que t'emportes la teva joguina, el robotet de l'època, ara perquè estan més acostumats els nens i les nenes que tot té piles, tot parla i tot fa fresses i és més escandalós si ho poses a l'aigua, però abans t'emportaves el robot aquell i el posaves i te banyaves al mar i després passava el que passava, el que passa, no? Que no es pot moure més. I somien. En cas que la nominen als Oscars a millor pel·lícula d'animació, que jo... I tu hi vas? Exacte. Podem tenir un especial. No, a veure... Hem reservat un hotel a Los Angeles... Finals de febrer, no? Sí, principis de març. Però també per anar a Disney. No. Sí, hem reservat. Tenim hotel. Si la nominen, intentarem anar. Vull dir, podem reservar fins 2 dies abans. I el tema de reserva d'hotel, Lluís, jo controlo, ja ho has vist. Potser us quedareu al carrer, vols dir? Jo ven Lluís a pagar-lo a l'habitació, pobra. Sí, tenim habitació allà a Los Angeles, que sí, per si la nominen fer la bogeria. En plan de conya li vaig dir a Amber Heard i l'Alicia, la meva xicota que està aquí, vamos, i em va dir sí. I si la nominen, pues intentarem anar. A veure què val els vols d'Iberia o d'American o el que sigui, però intentarem anar. Molt bé, doncs res, gràcies Paco. Voleu alguna de Los Angeles? Home, sí, et passaré una llista de coses, jo què sé. Vale, alguna cosa. Vale? Sí. Diuen que el càtering que molt bé allà. El càtering dels Oscars. A veure, la festa d'Elton John, allà sí, pots portar alguna cosa. Anirem, si te deixen anar. Vam fer l'Emili junts a Ceuta, o sigui, no... Anirem. Doncs va, un aplaudiment, Paco, per tu i pel Robot Dreams. I ara farem allò de compensar el que dèiem, després que se'ns cau la llagrimeta amb el Robot Dreams, anem una mica per un slasher i donem la benvinguda a en David Callahan Ruiz, perquè anem a parlar de Thanksgiving Black Friday. I've got plenty to be thankful for. My needs are small, I buy them all at the 5 and 10 cent store. Oh, I've got plenty to be thankful for.
I used to love this town. Doncs anem a parlar d'aquesta pel·lícula que l'origen el trobem a l'any 2007, on Quentin Tarantino i Robert Rodríguez fan aquella bogeria que es diu Greenhouse, composada per dues pel·lícules, Planet Terror i Death Proof, i dintre d'aquesta pel·lícula insereixen 4 falsos tràilers de pel·lícules que no existien, que no es farien mai. Els tràilers que molta gent, o falsos tràilers que molta gent va dir que era del millor de la pel·lícula. Un era dirigit pel mateix Rodríguez, l'altre era per Rob Zombie, l'altre per Edgar Wright i el darrer per Eli Roth. Sabem que un d'aquests falsos tràilers es va fer, que va ser Machete, que fins i tot va tenir seqüela, el 2010 i el 2013, les dues dirigides per Robert Rodríguez, i entre ells havia el d'Eli Roth, que és Thanksgiving, que sempre ha tingut aquesta cosa de voler-la fer, de fer un slasher ambientat en el Dia d'Acció de Gràcies, i ara s'estrenà la pel·lícula, David. A veure, va, comencem parlant una mica. Què t'ha semblat? Bé. Sí. Més o menys el que m'esperava. Eli Roth no és un dels directors de la meva devoció i m'ha sorprès gratament perquè no deixa d'aplicar la fórmula de l'slasher, no? Que fa temps que no vèiem, si obviem aquest revival de Scream, no? Potser ja estan estirant una mica massa el xiclet. No, però bé. Sí. A mi m'agraden les últimes també. Sí, no pas per això, sinó per també els fans de l'slasher la necessitat de veure un nou assassí, no? I amb una nova màscara, una nova estètica, no? I jo crec que això és una mica el millor d'aquesta Thanksgiving de l'Eli Roth, no? També entra en el gènere slasher de pel·lícules ambientades en una festivitat tradicional, no? Sí. En tenim moltes, Mal Bloody Valentine, o, no sé, en podríem dir un fotimer, no? Que agafen un títol d'una festa i en fem una pel·li de terror. I faltava Acció de Gràcies, Thanksgiving, que en aquell fals tràiler algunes escenes s'han vist traspassades en aquesta pel·lícula. Era un tràiler que durava, no sé si 3-4 minuts, però algunes escenes hi són, no ho diré massa perquè llavors me diuen que faig spoiler, però alguna hi ha, reinterpretada i potser també actualitzada als moments d'avui en dia, perquè sí, el que tenia aquell tràiler, que tu sé que ets molt fan... Era molt xulo aquell tràiler, sí, la veritat. Jo crec que aquell tràiler posava les expectatives molt altes, perquè jugava molt amb l'estètica, jo ja no sé si dels 80 i quasi dels 70, 70, primers 80s, no? Era molt amb aquella estètica de granulat molt exagerat i un so molt arcaic, no? I això s'ha perdut, clar, perquè ha fet una cosa molt més neta, molt més d'ara, no? Potser sí que juga amb els 80, no? Amb algunes coses, amb el cànon, no? Per exemple. Però, sí, jo el vaig trobar molt divertit, el tràiler. Sí, de fet sí que hi juga, però hi juga... potser més amb els 90, no? Més amb Scream, perquè sí que té... Vols dir la peli, no? La peli. Sí, no, el tràiler sí, és molt... Jo diria que és més 70 que de 80, però sí que té coses del terror de principis dels 80, no? Per exemple, de Divendres 13, jo crec que té moltes coses, o el típic de el tractament del sexe en el cinema de terror de finals dels 70 i principis dels 80, no? És a dir, que llavors en Scream n'ha fet la broma de tot això, no? És a dir, si tu practicaves sexe amb un slasher dels anys 80 era el preludi a morir, i Scream doncs fa la broma. Aquí hi ha molta conya, també. Sí, aquí hi ha molta broma. Hi ha molta conya. Jo crec que això també és una dels millors ingredients de la pel·li, no? Que no s'acaba de prendre's en sèrio, no? Potser, podríem dir. Totalment. I això jo crec que és divertit. És fàcil d'entrar, no? Si potser esperaves més... que fos una pel·li més gamberra, potser que això és un punt feble, no? De la pel·li. Li ha faltat un punt més. És més Blumhouse, més terror Blumhouse d'avui en dia, que no pas aquell Eli Roth també
Hostel o més gore. No? Però té les seves dosis de sang i és divertit. I la crítica que li fa la societat americana, no? I el Black Friday, tot i que això ja estem en era de la globalització, això del Black Friday que és universal, no? Això d'anar com bojos a comprar o a intentar comprar i l'escena inicial, no? de la pel·li també és divertida. Bueno, per mi l'obertura, que no és spoiler, Paco, comença així la pel·lícula. És el policia de l'espoiler, en Paco. Totalment. O sigui, hi ha el Black Friday, que sabem que és el dia després d'Acció de Gràcies als Estats Units, no? L'Acció de Gràcies és dijous, i el divendres obren les botigues pel descomptes, i en aquest cas la botiga del centre comercial on succeeix l'acció de la pel·lícula obre a les 12 de la nit. Aleshores, un cop s'han menjat el gall d'indi, tot el poble se'n va a les portes del centre comercial. El que passa que, esclar, la gent està absolutament boges quan, salvant les distàncies, és com aquí antigament veiem a la gent el dia després de Reis a les portes del Corte Inglés, no? que t'ho ensenyaven a la tele i la gent entrava allà com una turba. Però sempre hi havia la mateixa dona davant. Sí, correcte. I aquí jo crec que hi és aquesta dona, perquè ja focalitza la pel·lícula en una dona que està cridant tota l'estona. I és bàsicament això, però passa, clar, això és un slasher i aquí la turba és una turba real. Potser és l'escena més bèstia de tota la pel·lícula i per mi la millor, Sí, coincideixo, és la millor. De fet, comença molt alta la pel·li i després va baixant o sigui, es deixa veure, és divertida, però va baixant i ja es va tornant més previsible, sobretot pels que som fans de l'slasher, no? Perquè de seguida entres en el joc, de seguida veus per on anirà, i jo, per exemple, penso que no vaig trigar ni 5 minuts a dir és aquest l'assassí. Però, a veure... És que, vamos, és que... Bueno, jo almenys no... Sense entrar aquí, evidentment, perquè això sí que seria un spoiler. Sí, no, clar. Jo crec que la identitat de l'assassí és el de menys en aquesta pel·lícula. És una mica també com el que deia, com a Scream, no? Bueno, és el que anava a dir. Qui és l'assassí a Scream? Té cap sentit sempre que l'assassí sigui aquest... Però és el leitmotiv. El leitmotiv de la història al final és saber qui és, no? Que després mor un i sembla que algú agafa el llegat i continua la matança, no? Però sí que això ho agafa molt de Scream, no? El voler saber qui és, en molts altres slashers sí que no és important, o no se sap mai, no? Exacte. Michael Myers, jo, per exemple, no sé, jo les últimes no les he vist. Sí, però si el mateix ja es diu Michael Myers... Però sempre hi ha el misteri de qui és realment, no? O algú altre, és igual. El Leatherface, sí, ja el veus, però de conèixer-el més, no? No importa qui és. Exacte, però aquí sí que, agafant l'herència de Scream, sí que és important veure qui s'amaga darrere la màscara, no? Una mica com les pel·lis de superherois de fa molt de temps, no? Però ara fas les pel·lis dels superherois ara que porten màscara, a mitja pel·li sempre hi ha una explosió i es veu la cara, no? No, perquè se li ha de veure la cara a l'actor. Se li ha de veure la cara, i això de la identitat, i amb les pel·lis de Marvel, tots els... que a mi és el que m'agradava dels superherois, la màscara i la doble identitat, i això s'ha perdut a les pel·lis. Això ja no... Recordo la pel·li d'Iron Man, soy Iron Man, no? I s'ha acabat la tonteria, no? Que no sé si el còmic això també ho feia. Bueno, ara ja sí. No, clar, ara ja, evident. Però abans en el còmic es mantenia molt això. Sí, perquè tot era molt més naïf, no? Ja sé que ens anem del tema, però al final Tony Stark era el guardaespatlles... O sigui, Iron Man era el guardaespatlles de Tony Stark. Que és absurd, no? Dius, ets tu. Al final és un tio ric que es fica una armadura i ja està. És actualitzar. Que aquí sí que hi ha aquest interès per saber, no? Sí, correcte. O la pel·li juga això, no? Qui és, no? L'assassí, qui pot ser? Jo fins i tot, això que parlaven, com que estàs pensant en Scream moltes vegades, t'arribes a plantejar si arribaran a ser dos, no? Com passa amb algunes de les pel·lícules de Scream. Dic, a veure si seran dos també, a veure si l'homenatge de Scream va... No ho direm, però ja quan veieu la pel·lícula ja us ho trobareu. Però sí, el que deies tu, potser que l'escena cim de la pel·lícula sigui la primera i que tot el que vingui després no serà tan bo com el que has vist al principi, pot
donar-te una impressió que potser la pel·lícula... Però és el que tu deies, continua sent entretinguda i divertida durant tota l'estona. M'agrada molt l'estètica del personatge, no? La màscara del John Carver. John Carver aquest, m'agrada molt, no? Molt d'aquells colons, no? Que van anar cap allà, no? A crear les primeres comunitats. I això a mi m'interessa una mica, no? La història d'aquest que era que venia, penso que era anglès, que se'n va anar primer a Holanda i després va ser com un fundador de la comunitat. Això és el personatge real, a la pel·li no sé si al final han acabat distorsionant una miqueta, no? Però sí que el personatge va existir i fins i tot m'ha recordat una mica la màscara de V de Vendetta, que sí que té alguna referència. Perquè porta aquest barret que ja és un peregrí i tot això, però... També m'ha recordat molt a la pel·li, que és un slasher, amb Mil gritos tiene la noche, de Piquer Simón, que aquest era espanyol, i a més l'Eli Roth ha confessat més d'una vegada que era una de les seves pel·lis, és una de les seves pel·lis preferides, i reivindicar un slasher espanyol, que poques vegades es fa. O sigui que... I és veritat que l'estètica, no sé si recordes o l'has vista tu, aquesta pel·li? No, aquesta no l'he vista. Té un barret negre, va així amb una gabardina amb el coll alt i no se li veu pràcticament el rostre, només se li veuen els ulls. I sí, també recorda una mica l'estètica. Sí. També la pel·lícula intenta fer l'esforç de que les escenes de mort siguin originals, o sigui, que no siguin unes escenes més, sinó intentar posar-hi una mica d'humor negre, com Chucky fa moltes de les seves pel·lícules, o Destino Final, que també és una saga que juga a fer morts creatives. Aquí veiem també diverses, no? Potser sí que la més creativa és la del final, i una mica creativa i podríem dir malaltissa, que és una escena que es veu en el fals tràiler, que jo potser pensava que aquesta no s'atreviria a fer-la i la fa. Sí. Aquesta sí que és una mica... Bueno, jo crec que això, sí, fins i tot és el body count aquest, no? D'anar comptant morts i a veure com les matarà. Sí, està bé la referència. Destino Final també em va fer pensar una mica, perquè Destino Final també tenia això, no? Ara què li passarà a aquest o aquesta i com llaparà, no? I aquí també... Aquí la pel·li també juga això, no? I també juga, aquí en modernitzar, que òbviament el tràiler no feia perquè estava en els 70, és com juga amb les xarxes socials. I és clar, els protagonistes tots són estudiants d'institut, d'aquests que quasi tenen 30 anys però són estudiants d'institut, mantenen aquesta cosa a la pel·lícula. En Michael J. Fox tenia 30 anys i feia d'estudiant de... Sí, però Michael J. Fox... Ell aparentava, però aquí hi ha alguns que ni aparenten, no? Però bueno, que també està bé, perquè és aquesta tradició de pel·lis d'institut com Sensación de Vivir. Sí. Doncs... això, que a través de les xarxes socials, a través d'Instagram concretament, va anticipant les morts, va com explicant-ho. Trobo que també sap lligar molt bé tot el tema de xarxes, no? Sí, ara volia dir alguna cosa que és una mica... podria ser un spoiler. Tenim aquí el policia de l'espoiler que està vigilant. Però sí, bueno... No, el fet aquest, de la primera escena i que passa un any, la primera escena que està del súper i passa un any amb tot el que passa, això sí que no em va agradar molt perquè ho vaig trobar molt spoiler ja de per on anava la pel·li. Marca massa aquesta escena i dius, clar, és que l'assassí vol venjança del que ha passat aquí. És evident, és evident. Això sí que... Però m'ha agradat, per exemple, ho comentàvem abans fora de micro, les referències a slashers clàssics. Jo, per exemple, que sóc un fan incondicional de Halloween, el primer pla de la pel·li és el primer pla de Halloween, amb aquella visió subjectiva de la casa, d'en Michael Myers que vol entrar a la casa, on està la seva germana al pis de dalt copulant amb el seu xicot, doncs comença exactament igual, amb el mateix pla, i penses o dius, hòstia, ara es marcarà un pla seqüència com fa Carpenter i no, pica la porta, obren i és el sopar d'acció de gràcies i ja. Però sí que ja la referència és claríssima i és maca pels fans del gènere. El càsting són pràcticament tots ells actors desconeguts, excepte el protagonista principal, que és Patrick Dempsey. Sí, un grande. A mi sempre m'ha agradat
amb Patrick Dempsey molt... La gent potser el recorda més avui en dia per Anatomia de Grey, però ell era un dels guaperes més guaperes dels anys 80 en pel·lícules romàntiques per adolescents. No puedes comprar mi amor. Jo recordo aquesta comèdia romàntica per excel·lència dels adolescents dels 80, eh? Sí. Doncs aquí el tenim fent de policia en aquesta pel·lícula. Doncs ha recaptat 30 milions de dòlars, n'ha costat 15. Sí, o sigui, una mica ha fet les comptes justes. Jo suposo que també, perquè clar, dius... Però hi haurà segona part, ja s'ha confirmat. Sí, s'ha confirmat segona part, segurament en plataformes... Més diners, més sang, més morts... Sí. O sigui que ja anem cap aquí. És curiós que també el públic hagi triat, perquè clar, aquesta és una pel·lícula per majors de 18 anys als Estats Units i s'han decantat més per Five Nights at Freddy's, que és una pel·li a partir de 13, que per tant tot el públic adolescent s'ha tirat més cap a aquella que no pas cap a aquesta, que és més, no? És un altre nivell una mica... Jo és que aquella ja no... Com que ja vam comentar alguna vegada per xarxes, com que ja vaig veure la versió de Nicolas Cage... Sí, aquella és la que t'agrada a tu. L'altra no crec que t'agradi. És que Nicolas Cage... No, però bueno... que dic, hòstia, la versió de Nicolas Cage no té... Em penso que té 1 o 2 anys i ara en teoria que fan una en sèrio, amb més pasta o més... No? És això. No ben bé. És que la història tampoc és que sigui res de la Una, diguéssim, va pagar els drets i l'altra no va pagar els drets. La de Nicolas Cage no. No va pagar els drets, i aquí sí que és una adaptació oficial del videojoc, etc. És una bizarrada, la pel·lícula. Sí. Però si vull dir la de Nicolas Cage. No té res a veure. I jo pel tràiler que he vist de la nova tampoc crec que s'allunyi molt. No. No sé si vols comentar alguna coseta més d'aquesta Thanksgiving abans de... No, que potser el tema del títol, jo és que crec que, ja abans comentàvem aquí els títols, jo crec que li escau més Black Friday, és més internacional i a l'hora de moure'l, la pel·lícula, més que Thanksgiving, que això sí que és massa yankee, és molt yankee. El Halloween sí que s'ha estès, no?, amb els anys, no?, però això de... Thanksgiving, no sé, és massa yankee. I el Black Friday... No? I com que la història té molt a veure... Sí, al final arranca amb un Black Friday. Arranca amb un Black Friday. I també per les connotacions que té el títol, el Black, i bueno, jo trobo que ja li queda bé el títol, aquesta traducció, potser a mi m'agrada més. I simplement celebrar un nou slasher, amb uns nous paràmetres, un nou assassí amb màscara, i esperem que vagi més. Jo crec que podem tenir aquí una saga divertida. Si se segueixen amb aquests punts d'humor negre... Una nissaga de terror interessant. Sí, com els primers Screams. Sí. Exacte. I abans d'acabar, m'agradaria parlar d'una de les pel·lícules que heu presentat aquí a la Cucullona breument, que és La mesita del comedor. Y les aseguro que esta mesa, por diseño y por su nivel, les va a cambiar la vida a mejor. Les va a aportar felicidad al hogar. Una pel·lícula que no ha trobat distribuïdor, l'ha portat aquí a la Cucullona, la dirigeix Calle Casas i s'ha estrenat i ha tingut alguns premis en diversos festivals de gènere, tot i que no acaba de ser una pel·lícula de gènere, però sí que té alguns components que podrien ser-ho, no? Diuen rebutjada per Sitges, no? Així també que això sempre ven, no? Això ven, això anava a dir. La pel·lícula que no ha volgut el Festival de Sitges. Dius, com serà que no l'han volgut a Sitges? Jo ja el cartell ho ficaria amb un segell, Sí, bueno, de fet... No seleccionada per Sitges. El director, a totes les... Sempre que té una oportunitat ho deixa anar... Jo la miraria, Sí. En tot cas va guanyar el premi a la millor pel·lícula El Terror Molins i també se va endur el premi del públic a la Setmana de Terror de Sant Sebastià, o sigui que ha passat per diversos festivals i no ha trobat distribuïdors i s'està estrenant una mica d'aquesta manera, no? Rodada en 10 dies, pràcticament amb un sol escenari. Aquí sí que no podem dir absolutament res, però absolutament res del que va la pel·lícula, que més que terror és una pel·lícula que vol incomodar, no? I provocar a l'espectador. Bueno, primer vull dir que la pel·li són d'aquestes que tot cineasta busca
de manera conscient o inconscient, que és convertir la seva obra en un fenomen. I s'ha de reconèixer que és una pel·li que té els ingredients de pel·li fenomen, perquè es mou molt, no té distribuïdora, però el boca-orella és espectacular d'aquesta pel·lícula. I quan t'asseus a la teva butaca al cine i vols fer l'exercici d'entrar, ja no et deixa fins al final. I això és molt, molt meritori. És una pel·li que s'ha de veure, jo crec que s'ha de veure, per tots els fans del terror. I aquí ve la segona part. No és ben bé de terror, exactament. I el seu productor, que també va estar aquí a la Cocollona presentant-la, ho va dir molt bé, no és de terror. Però Déu-n'hi-do, si no és de terror, no? Perquè realment et va als esdeveniments, al fet, que ho mou tot, i tot és al voltant de la mesita del comedor, que és el títol de la pel·lícula, et va embolcallant, et va agafant, i ja no et deixen fins al final. I terror no, però entres en un estat de tensió que va increixendo, i bueno, jo vaig sortir del cinema esgotat. També és cert que jo a títol personal potser em sobren 15 minuts i potser per això també surto esgotat, perquè hi ha de tanta tensió. Jo crec que 10 minuts menys la pel·lícula... Sí, però bueno, això sí que també a nivell creatiu, tu saps que tots els creadors... Això és com... Tot i que dura 90 minuts, vull dir que és una pel·lícula curta. Però clar, és que no té un descans, és una tensió que no para. I això és... Anava a dir que hi ha un entrenador de futbol a tots els bars. Sí, exacte. Exactament. Però és que fent crítica de cinema, ja és això el que hem de fer. Vull dir que... Els creadors, els que ens sentim a l'altra banda de la pantalla, també tenim maneres diferents de veure-ho, però la pel·li sí que... Coincideixo amb el que deies tu, vull dir, el que millor funciona és aquest exercici d'atenció que va mantenint tota l'estona i que dius que s'acabi ja, que ho acabi resolent i no ho resol, ho va allargar, no, és a dir, te va mantenint aquesta tensió. I l'altre és la barreja de gèneres molt estranya, però ho aconsegueix fer bé perquè, o sigui, des del drama cruel, que és la pel·lícula, fins a la comèdia negra. Sí. I barreja moments cruels amb comèdia negra i aleshores en moments també absolutament surrealistes que dius, que no són creïbles, però tampoc busca ser creïble, no? A vegades només busca provocar l'espectador i generar aquesta... Jo no crec que busqui ser creïble, però el que està clar és que la gent que surt de veure-la acaba extasiat de tanta tensió. No és una pel·li per tots els públics ni per tothom. No, és que és durilla, és una pel·li dura, precisament, i tampoc no és sanguinolenta. És que no hi ha sang, pràcticament. Bueno, sí que hi ha sang, però ja... El que ha passat no ho veus, no? Veus les restes del que ha passat. El que dèiem també parlant fora de micro, que juga molt fora de plànol. Sí. A vegades potser massa, sobretot al final. Sí, segurament massa, però bueno, aquí també hi ha la producció o el pressupost que també moltes vegades mana, no? Però sí que és una molt bona pel·li i que espero que acabi de trobar... Bueno, jo crec que la trobarà sense problemes, la distribució, més amb el boca-orella i amb els festivals i els guardons i seleccions que està obtenint, malgrat no ser seleccionada a Sitges, jo crec que tindrà un bon recorregut, sí. Doncs res, ja hem arribat fins al final i bé, us dono les gràcies, David, Paco, Lluís. Gràcies a vosaltres. Que heu estat aquí. Marta, ens acomiadem i fins la setmana vinent nosaltres, Sempre fins la setmana vinent. Bueno, jo vull agrair a aquest públic que ha vingut aquí, que s'ha estat aquí estoicament. Sí, estoicament, les 2 hores. Moltes gràcies, públic. Molt bé. Han estat aquí aguantant com jabatos. Moltes gràcies. Recordeu, Paco, David, també tenim cites aquest any al Ningú no és perfecte amb vosaltres. Segona temporada de Masters de l'Universo, també Caçafantasmes, Frozen Empire. Fan segona temporada, Masters de l'Universo? Sí, no ja està feta, s'estrena al gener. Feia falta, però si no val res allò. Ara et puc pagar, quan estàs a distància, no? Doncs res, jo mateix l'Ignasi Herball m'acomiado. Fins la propera setmana, Ningú no és perfecte. Adéu. Adéu.